Doncs, abans que res, el que volem és que es presentin aquestes dues persones que hem convidat, dues persones expertes en diferents àmbits relacionats amb el suïcidi amb adolescents i amb joves. Començarem pel Francisco Villar. Bona tarda. Explica'ns alguna cosa sobre tu i sobre la teva tasca perquè ens puguem posar en solfa. Bona tarda a tots. Primer, gràcies per la invitació i felicitar-vos per tenir iniciatives d'aquestes. Jo estic aquí, m'han convidat perquè fa 8 anys em van demanar que organitzés l'atenció a la conducta suïcida a l'Hospital Sant Andreu de Barcelona. Com sabeu, és un hospital pediàtric, monogràfic, de tercer nivell i som l'hospital, jo diria que a nivell de Catalunya, que més rebem aquesta problemàtica. Fa molts anys ja es va intentar una primera acció d'intentar organitzar un programa com específic de forma monogràfica al volum que hi ha. I finalment, això, el 2013 vam arrencar ja, em van demanar que ocupés d'això i ho vam posar en marxa. Llavors, des de 2013 fins ara, la meva feina és això, arribar a l'hospital i atendre la gent, els joves que han fet un intent de suïcidi. Intentar treballar més, intentar entendre com han arribat a aquesta situació i treballar una sortida cap a un tractament ambulatori o cap a la vida un altre cop. En aquest procés, pues, hi ha moltes dificultats. Com sabeu, el suïcidi en la fase d'adolescència és el 2%, la mortalitat per suïcidi és el 2% de la problemàtica total. O sigui que d'alguna forma, el coneixement que hi ha és més orientat de cara als adults, perquè quan d'una problemàtica, una cosa és el 98% d'algú, és com si fos tot. I l'adolescència, la infantesa de l'adolescència, més sabent l'adolescència que l'infància, l'adolescència queda sempre com una etiqueta, com un segon pla. No? Entenem que atribuïm el coneixement que hi ha de l'adult a l'adolescent. Unes dades que estan de l'OMS acceptades, que és aquest 20 intents de suïcidi per cada mort per suïcidi, això no encaixa a l'adolescència. L'adolescència, la mort per suïcidi, per cada mort per suïcidi hi ha 100 o 200 tentatives de suïcidi. Sí? És un procés que hi ha moltes diferències entre l'adult i l'adolescent, fins i tot també des de l'adolescent jove, de 12 a 13 anys, a l'adolescent de 17 anys. Amb tota aquesta tasca i amb tots aquests dubtes i amb tota aquesta angoixa que suposa una feina com aquesta, d'estar cada dia en contacte amb aquesta realitat, vam intentar des del programa també una miqueta de recerca per entendre les particularitats de l'adolescència. I en aquest sentit vaig fer la meva tesi doctoral també, intentant identificar una miqueta el perfil de nois que acudien, intentar identificar aquests nois que acudien quins tenien una pitjor evolució d'altres. I això va ser la meva tesi doctoral, que la vaig llegir el 2018. I per tot això m'han convidat aquí i això són els motius perquè m'han convidat i pel motiu pel que estic aquí és per demanar-vos ajuda, perquè aquestes iniciatives necessitem com promoure-les i alentar-les, perquè jo sempre dic el mateix, o sigui, la meva feina és arribar tard, o sigui, jo ja arribo i la situació ja me l'he trobat, i veig que amb una certa impotència això, no? Estar allà cada dia rebent aquesta onada de la problemàtica. Penso que el suïcidi és una cosa que s'ha de prevenir fora, que s'ha d'adaptar les línies, no és qüestió de posar més hospitals, és qüestió de posar la realitat on toca, que s'ha de comunicar. I per això estic aquí, per demanar-vos aquesta ajuda i aquesta col·laboració i compartir la meva experiència amb vosaltres, amb vosaltres que pugui resoldre. Doncs aquesta ha estat la presentació del Francisco Villar, però tenim també el Carles Alastuey. Benvingut. No sé si ho he dit bé el cognom, perquè és una mica complicat. No et sentim, Carles. A veure si tenim, perquè tens el micro desconnectat i no et sentirem. Des d'aquí em penso que, a més, no et podem. Et podríem silenciar, però no de silenciar. Anem a provar-ho. No. Doncs anem a veure, aviam, si solucionem aquest problema, Carles, perquè és molt important sentir-te. Si no ho fem així, doncs malament. Jo he comprovat, nosaltres des d'aquí no et podem connectar el micro. Et podríem silenciar, però no et podem obrir el micro.
Per aquells que us heu anat, mentre el Carles soluciona aquest problema tècnic, per aquells que us heu anat afegint una mica més tard, us demanem, sisplau, que apagueu les càmeres perquè tothom pugui veure els dos ponents, els dos conferenciants, aquestes dues persones que entrevistem avui en aquest primer cicle que organitza l'Ajuntament de Santa Perpètua en el marc d'aquest cicle formatiu sobre prevenció del suïcidi en joves i adolescents. Anem a veure si ho solucionem, perquè, evidentment, si no comptem amb la possibilitat de veu, és una mica complicat, doncs, evidentment, poder fer aquesta xerrada. Us recordem, ja ho sabeu perquè vosaltres us heu apuntat, que són tres sessions diferents, que avui comencem amb aquesta, que ens servirà també per veure aviam com funciona tot aquest tema de la connexió virtual, però també tenim la setmana vinent una altra amb la Irina Planelles i també després tindrem una última sessió que serà un debat. Intentarem que hi hagi doncs diferents doncs administracions, entitats per fer una mica de debat. Anem a veure aviam si ara aconseguim que el Carles pugui parlar. De moment anem a veure aviam. Ara com a mínim no surt un senyalet que sortia abans de que com que estava prohibit. No et sentim, però ara sí que deu ser una cosa del teu ordinador. Hola? Ara em sentiu? Perfecte, sí. Ara sí, Carles, per fi. No hi havia manera de connectar el micròfon. Us demano disculpes. Bueno, són moltes coses gràcies de la tècnica i d'això que fem les coses virtualment i telemàticament, Carles. És un infierno. Esto de l'online tiene una part una mica infernal, eh? Sí. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. Disculpeu aquestes molèsties. Soc el Carles Alastuey, soc mestre i psicopedagog. Fa 10 anys vam crear amb alguna altra persona de la meva família arran d'una pèrdua molt propera d'una persona molt propera de la família per suïcidi. Vam crear l'associació després del suïcidi i ara fa 10 anys que ens dediquem primer a atendre a totes les persones que, igual que deia el Francisco Villarde que arribava tard, doncs nosaltres arribem també a les persones que ja han patit una pèrdua per suïcidi i que encara estan més soles i més invisibles que les persones que tenen ideació o que fan tentatives perquè no hi ha cap recurs específicament dedicat i com és una mort tan invisibilitzada, doncs les persones que restem vives encara són més invisibles. Vam prendre consciència d'aquesta necessitat imperiosa d'atendre aquestes persones, però també de reivindicar informativament, posicionar-nos en els mitjans, reivindicant la necessitat de parlar del suïcidi com d'una problemàtica que forma part de la conducta humana i que, per tant, l'hem de reconèixer, l'hem d'abordar i, en la mida del possible, l'hem de prevenir perquè les xifres, tal com ha situat la regidora, a la que saludo i agraeixo molt la iniciativa d'aquesta jornada, doncs són terribles, ens han de preocupar a tots i ens han de posicionar a tots en el compromís de la intervenció. Des de fa 10 anys que nosaltres estem formant els col·lectius com de la salut, com de serveis d'emergències, com ara policia, a persones del món de la docència, a totes aquelles persones que poden tenir a veure amb alguna possibilitat d'intervenir, perquè un dels mites que hem de desterrar, i per això està molt bé que el Francisco demani ajuda, és que qualsevol persona pot ajudar a prevenir a una persona que té una ideació suïcida si se sent autoritzada a parlar obertament d'aquesta problemàtica. I és molt important que es puguem parlar per normalitzar aquesta conducta i que tothom sàpiga que podem ajudar efectivament, podem ajudar interessant-nos per aquest estat emocional des de l'afecte, des del respecte, per evitar, en la mida del possible, que aquesta conducta tingui una finalització de mort. I molt més quan estem parlant d'adolescents, que és encara més trist, no? Quan una vida s'interromp amb una edat tan curta, és molt trist per tota la societat. Totes les ocasions i totes les coses meravelloses que aquesta persona podria fer per la nostra societat. Bueno, moltes gràcies i espero que a partir d'ara, tècnicament, puguem mantenir el contacte.
hem de dedicar-les, que se't sentia molt bé, eh? Potser millor fins i tot, l'àudio fins i tot millor que el Francisco, eh? Per tant, doncs, cap problema, hem arribat una mica tard, però bé, se sent molt bé. Doncs volem anar avançant perquè, com que hem trigat una miqueta a començar, volem anar avançant en aquesta doble entrevista. Ara ho dèieu tots dos. La mort és una condició humana, evidentment, tothom ens hem de morir, però costa de parlar-ne. I encara més, i és el que deia, sovint són com temes tabús, tant la mort com el suïcidi. S'evita parlar-ne del suïcida i del suïcidi. Tot i això, al llarg de la història i de les diferents civilitzacions i cultures, el suïcidi s'ha entès de maneres diferents. D'això en sap molt el Francisco, perquè la seva tesi doctoral conceptualitza tres maneres d'entendre'l: com una sortida digna, com a acte d'honor o protesta, o com un acte reprovable. Per exemple, els primers cristians eren tolerants amb l'acte suïcida i fins i tot es considerava una sortida digna pels màrtirs de l'època. Els samurais japonesos practicaven el ritual del harakiri com a mètode digne de morir, evitant el deshonor d'una derrota. I a l'Europa medieval s'exhibia el cos del suïcida, a vegades esquarterat, en les places públiques i era objecte d'escarni com a acció del diable. Per tant, de suïcides n'hi han hagut sempre, perquè el suïcidi és una manera de morir, també. I volem començar aquesta doble entrevista amb el Francisco i amb el Carles tractant aquest concepte de suïcidi, perquè no sempre ha estat un tema tabú, rebutjat o castigat, com veiem, no? Però actualment com s'entén el suïcidi? Qui dels dos vol començar? Com vulguis, Francisco, endavant. Està silenciat, Francisco. Ja està. Jo m'he assegurat i m'he adreçat aquí a la seu de l'Ajuntament. Jo una miqueta el recull que vaig fer tot això de la tesi doctoral és una miqueta el que hi ha. Vale? Nosaltres jo ara ja estic una miqueta més... No? I tenim un problema amb el suïcidi des de la seva pròpia definició. O sigui, no hi ha una definició internacionalment acordada de lo que és el suïcidi. Moltes d'aquestes referències també d'alguna forma surten des del concepte també, des del llibre aquest que va fer Ramon Andrés, de la història del suïcidi, la història del suïcidi en Occidente, però jo crec que ara mateix el que tenim amb el suïcidi és una espècie com de confusió, no? En quin sentit? O sigui, s'ha fet com a sinònim el suïcidi amb l'amor voluntari. Vale? I són dues coses que, són dos termes que, o sigui, jo crec que el suïcidi està dintre, és una de les morts voluntàries, però no es pot equiparar, no? Què diria jo o quin és el meu plantejament respecte al suïcidi? O sigui, el suïcidi és una decisió unilateral i no compartida, una espècie, com podríem dir, una decisió errònia, normalment s'intenta com acceptar la part aquesta de dir una decisió per trencar o tallar amb un patiment temporal d'una forma definitiva. Però el que jo crec que el concepte important del suïcidi és que és unilateral, que no està compartit amb la resta, amb els demés, que la societat no ho aprova, o sigui, no es pot entendre. Ara van aprovar la llei de l'eutanàsia i això és una cosa que moltes vegades pues, diem, no? Fins a quin punt un amor pot ser o no raonada o raonable o no. Clar, l'eutanàsia i el suïcidi té moltes diferències, no? Llavors, un quan parla de l'amor digne amb l'amor voluntària, clar, les que ens dediquem a la prevenció del suïcidi ens sentim molt incòmodes perquè sembla com que som intolerants, perquè nosaltres estem totalment en contra de l'amor aquesta, no? Ara, amb l'aprovació de la llei, ja ho veurem. Jo crec que no hi haurà una allau de demandes de morir. Però una de les diferències, això el Carles ho podrà dir millor, que jo entenc amb el suïcidi i amb l'eutanàsia, és que la família de la persona que finalment fa un procés de final de la mort amb un concepte d'eutanàsia, el que sent és més alleugiment o més calma o més tranquil·litat. I això amb la mortalitat per suïcidi no existeix, perquè està només preguntes, dubtes, culpabilitat, o sigui, no hi ha descans després d'això. Llavors, jo ara, això eren referències que un agafa de la tesi doctoral del que està com publicat, però jo ara no consideraria el harakiri com un suïcidi, perquè bàsicament és una cosa que és una expectativa social. No consideraria les morts aquestes... Hem fet molt d'èmfasi d'intentar com englobar tot amb el suïcidi, llavors fent coses com... suïcidi forçat. Escolta, si és forçat no és un suïcidi.
sigui, serà una altra cosa, perquè no ho decideixo jo, no? Llavors, jo no he fet... Llavors, tot el que sigui, que s'espera que tu fessis aquesta conducta, per un deshonor, per el que sigui, per una pena de mort, la regla de vegades era, o sigui, t'has de matar, l'emperador t'ho deia i tu et mataves. Això no és un suïcidi, no és una cosa que surt de tu com a solució d'alguna cosa. Estàs fent una pena de mort amb la que l'executor i la persona que mor és la mateixa. Sí? Llavors, aquest concepte és molt interessant, perquè el suïcidi necessitem acabar de concretar-ho amb alguns factors concrets per poder abordar-ho millor i per fer una prevenció del suïcidi obertament i tranquil·lament, o sigui, sense tenir por que algú digui això del suïcidi racional, això que és un concepte que em posa els pèls de punta, o sigui, a tota persona que està en un moment de crisi suïcida li sembla raonable la decisió que ha pres. Llavors, si és tan raonable o és tan normal, doncs, escolta, doncs ara mateix ja tens la llei de l'eutanàsia, presenta-ho, que et mirin, que t'hi facin dir, que et deixin parlar d'això, que et deixin organitzar-te les idees i potser acabes arribant tu a la mateixa decisió de dir, ostres, però potser no té molt sentit, no? Perquè potser hi ha altres vies. Molt difícil de defensar la idea de... O sigui, és molt difícil defensar... O sigui, els arguments que utilitzen els nois per defensar els intents de suïcidi és que, clar, és que si l'oportunitat de poder parlar-ho és que no hi ha forma, no? de poder acceptar-ho. O sigui, per res. O sigui, no hi ha motiu perquè una vida acabi en 14 anys, en 15 anys. Sí? No sé si m'ha ajudat o com fos una mica. Et passo la paraula. Sí, encara tenim una mica de temps per completar. Coincideixo molt amb el Francisco en que en aquest moment, o sigui, primer, destacar que com vivim un temps tan estrany, a Espanya s'ha aprovat la llei d'eutanàsia i ha passat sense pena ni glòria pels debats públics, pràcticament no s'ha parlat, quan és un tema d'una gran transcendència. Però en qualsevol cas, coincideixo molt en que és molt important diferenciar coses. El suïcidi en aquest moment és una mort que està estigmatitzada perquè en la societat moderna s'associa a una conducta no exemplar, a una conducta pertorbada. Està carregada de mites i de falses idees que associen que, bueno, alguna cosa li deu passar, ¿vale? I pel que fa, diguem, al concepte cultural, com molt bé deia, jo crec que és una discussió que està totalment suporada. O sigui, el suïcidi en la cultura occidental sempre ha estat descrit per les persones benestants. Eren els grecs filòsofs els que se suïcidaven, però els esclaus no podien decidir sobre la seva vida. Els cristians admetien el suïcidi o la mort, diguem-ne, martirial, també per una pressió social i de creences, que coincideixo plenament que parlar de suïcidi és una frivolitat. Hi havia una determinades condicions que ordenaven un determinat tipus de mort, però sempre ha estat explicada des de la gent benestant, des de les classes altes que controlaven un determinat discurs cultural i que han construït una idea romàntica sobre què vol dir treure's la vida, diguem-ne, no? Però sabem, tots els que tenim contacte amb la mort per suïcidi, sabem que és una mort violenta, traumàtica, que no és compartida perquè parteix d'una idea equivocada, que és que la persona assumeix que allò que la situa entre la vida i la mort és irresoluble. I això és una idea de la que ell està persuadit perquè hi ha una obsessió cognitiva, però en cap cas és cert en la major part dels casos. Això no vol dir que no puguem tenir dret a decidir sobre la nostra vida. I, evidentment, les lleis d'eutanàsia el que venen és a resoldre un conflicte que hem de reconèixer, que hi ha persones que tenen un patiment en la seva malaltia, en la seva situació crònica de viure, que pot arribar a no ser acceptable. I això és diferent d'una persona que amb 15 anys, amb 16 anys, amb 18 anys, amb 30, amb 40, amb 50, amb 60, amb 70, que està amb una qualitat de vida que en moltes altres civilitzacions o cultures del nostre món seria totalment envejable i que creu que no podrà resoldre allò que l'afligeix, està tan convençut, tan persuadit d'aquesta idea, que aquesta idea el domina i fa que cometi l'acció suïcida. Insisteixo, l'acció suïcida és una mort violenta i traumàtica que no només suposa el final d'una vida d'una forma absolutament dura, sinó que transforma d'una forma traumàtica i duríssima la vida de les persones de l'entorn. La major part de les persones que se suïciden creuen que és el millor per la seva família i això no és veritat. I jo, que he patit una mort per suïcidi, ho desmenteixo
amb totes les persones que des de fa 10 anys atenem, diguem-ne, a persones que han perdut algú per suïcidi, no? Per tant, és molt important diferenciar, no? Fugir de la construcció cultural i una mica frívola sobre el dret a decidir, que, insisteixo, està totalment superat. Aquí no estem parlant de la llibertat, no estem parlant, perquè en la major part dels suïcidis no hi ha cap llibertat. Hi ha una persona que no li veu sortir de la seva vida, que és molt diferent, i que, a més, no es veu capaç ni de dir-ho obertament, perquè si ho digués obertament, possiblement es trobaria amb la sorpresa de que molta gent del seu entorn el voldria ajudar. I, per tant, ho hem de separar del dret a la mort digna, per una banda, com molt bé deia el Francisco, i de les legislacions d'eutanàsia que en cap cas tenen a veure amb el suïcidi com el patim com a fenomen de conducta general. Una cosa és que una persona malalta crònica demani, sisplau, que s'acabi amb el seu patiment, i en alguns casos és tan comprensible que el que ens hem de preguntar tots és per què no ho hem regulat abans. Però en cap cas té a veure amb que un jove, per exemple, d'una forma impulsiva per un alterament emocional, per un trencament, per una dificultat en identificar-se amb el seu gènere interior de sexualitat, etc., pugui dur a terme una conducta suïcida. Són dos fenòmens diferents que terminològicament, coincideixo amb el Francisco, generen molta confusió i tant de bo que els puguem ajudar a clarificar. Llavors, per acabar de arrodonir aquest concepte, el suïcidi té base patològica? Mira, jo, després el Francisco, que és l'especialista, que em corregeixi, però jo tinc un lema. Ni totes les persones que tenen una malaltia mental es suïcidaran, ni totes les persones que se suïciden tenen una malaltia mental. El fenomen de la conducta suïcida té a veure amb una situació emocional d'estrès extrem que ens porta a pensar que allò que ens està passant, que allò que ens afligeix, no té solució dintre la lògica de la vida. Però en la major part dels casos de la gent que ha sobreviscut a una temptativa, sabem que l'ambigüitat entre treure's la vida o no treure's-la l'acompanya fins a l'últim moment, a l'últim moment en què comet la conducta suïcida. I, per tant, fins i tot en l'individu no podem parlar d'una conducta patològica en si mateix. És veritat que hi ha moltes malalties mentals que tenen com a conseqüència el suïcidi, però crec que coincidiràs amb mi, Francisco, que a més en els adolescents això encara és menys cert, diguem-ne. O sigui, associar una conducta relativa a una alteració mental severa amb la conducta suïcida juvenil crec que seria, humilment, que seria un error d'interpretació que hem de mirar d'esmenar. No sé si m'equivoco, Francisco, si m'has de renyar, renya'm, Sí, em toca? Sí, sí, et sentim. Em sentiu bé ara perquè m'han canviat el micro? Sí. Vale, entenc que hi ha un problema. Mireu, jo crec que això és una cosa també que està com molt popularment acceptada i es diu això de que el 90% de les persones que moren per suïcidi tenen una patologia mental i jo, clar, amb l'adolescència això, amb la meva realitat diària, això no encaixa, això primer. I segon, que a més jo crec que és una cosa que no ens ajuda gens, perquè en comptes de poder demanar ajuda, el que és, com que si això són demanats mentals, llavors són psiquiatres i coses que tenen que, no? O sigui, el suïcidi, si tenim problemes amb el suïcidi, això ve a col·lació amb els factors de risc. O sigui, el suïcidi, els majors avenços que hi ha hagut amb els estudis suïcidi són les teories del suïcidi, les teories explicatives de per què una persona pot arribar a morir. I el dolor sí que és essencial. Llavors, la patologia mental, com la patologia orgànica, com qualsevol tipus d'enfermetat, genera aquest patiment. Aquest patiment que és un element essencial, no? Perquè la persona que està amb suïcidi, el suïcidi està molt relacionat amb una sensació de patiment i amb una desesperança, amb un sentiment de que això que estic, que m'està passant, o aquest malestar que tinc, no té final, no? I això seria com el primer pas, però no és l'únic que porta això. Efectivament, com diu el Carles, la majoria de gent que té una patologia mental no acaba morint per suïcidi. A l'adolescència això és encara menys. O sigui, sí que la gent pot acabar estar trist, acabar tard, però són més diagnòstics que al final hi ha aquí com una espècie com de trampa hospitalària. O sigui, si t'atenen a l'hospital, tenen que codificar la teva atenció amb algú. I si t'atenen un psiquiatre o un psicòleg, doncs t'haurem de codificar amb un diagnòstic doncs, que s'apropi. Doncs, pot ser un estat de perill, un trastorn de pressió no especificat, perquè no acaba de complir tant, però clar, la persona està trista. Jo
l'associació aquesta de patologia mental, com que si arreglem la patologia mental està arreglat el suïcidi, jo la veig, que fins i tot, o sigui, que és problemàtica, però és un abordatge global. El que nosaltres veiem i el que demostra una miqueta l'evidència és que el millor que es pot fer per intentar prevenir la conducta suïcida és capacitar la persona amb eines d'afrontament de la vida. Això, llavors, si tu penses que el suïcidi està plenament associat a la depressió, llavors intentaràs fer i posar esforços en acabar amb la depressió. Però és que això, jo crec que en l'adult, però en el jove encara menys. O sigui, necessitem més eines per afrontar el que vingui de la vida. Perquè tal com l'element essencial o inicial de les teories del suïcidi diuen que és el dolor i la desesperança, que la desesperança té dos vies, això també és molt important. No és la desesperança de pensar que això que em passa a mi no s'arreglarà. De vegades la desesperança també va associada amb això que em passa a mi s'arreglarà, però tinc que fer tants esforços que no m'hi veig capaç. Sí? O sigui, que no és només de la irresolució de la situació que jo tinc, sinó de vegades que jo penso, sí, potser sí que podria arreglar la meva situació, però em sento tan esgotat de la vida, tant que no m'hi veig en cor d'encarar-ho. Sí? I després, si voleu, ja continuem, perquè clar, els altres elements que són els mediadors són la vinculació amb els altres. O sigui, les teories del suïcidi ara diuen, tinc un patiment que vist com irresoluble i etern, amb aquesta resposta, si tu dius que sí, ja seria suficient com per pensar en el suïcidi amb una sortida a la teva situació. Si la teva vinculació amb el teu entorn, amb els compromisos que tu tens en la vida et lliguen més fort que aquest patiment, això ja no avança cap al desig de suïcidi cap a processos més complicats. Sí? I això aquí perquè ja anirem com... Anirem avançant. La regidora de Serveis Socials, Infància i Adolescència, Navajo, ha apuntat en la seva presentació l'índex de suïcidi en l'actualitat, que és molt alt, esdevenint la primera causa de mort no natural entre adolescents i joves. Per què creieu que és tan elevat i per què no se'n parla si és un índex tan elevat? I aquí m'hi poso jo també, com a mitjà de comunicació, que penses, ostres, si realment és una dada tan impressionant, per què no se'n parla? Avui, ara t'adavanto jo, si et sembla, Carles. I tant. No se'n parla perquè és molt complicat. O sigui, perquè jo de vegades estava una miqueta així també com enfadat, emprenyat, o deia, però per què no s'aborda, per què no? No s'aborda, no és tan fàcil d'abordar, perquè jo entenc perfectament les línies editorials de diaris d'abans, que es deia, escolta, d'això no es parla. Perquè el que sí que sabem és que a Lliçà es van quedar sense taulers d'escacs. O sigui, jo soc un aficionat a l'escacs, un aficionat, però a fer-li. I quan vaig veure que s'esgotava tots els taulers d'escacs, em vaig alegrar. I era per una sèrie de Netflix. O sigui, perquè hi havia el Queen Gandhi i tothom es va ficar a jugar a escacs. O sigui, només... Sí? Si això passa per aquí, també passa per l'altre costat, perquè també vam tenir la onada d'intents de suïcidi relacionats amb la sèrie de 15 Reasons Why, que no li vull dir una publicitat aquí, però també, sí, que l'efecte contagi sí que existeix. Llavors, a la premsa, si tu comences a parlar del suïcidi, està relacionat el temps que tu dediques amb el suïcidi amb la incidència de les tentatives. I com més temps t'hi dediques, més incidència hi ha. Sí? Per això ara hi ha tants, o sigui, s'està intentant com filar prim i veure com es pot adreçar. Ja hi ha guies de l'OMS, hi ha guies de l'Agència Catalana de Comunicació, hi ha guies per poder parlar-ho, però és una cosa que és molt difícil. O sigui, jo crec que no ha estat com tant per pereza o per desídia, perquè el que sí que veiem és que amb les dades de trànsit i les de suïcidi fan vergonya, la veritat, o sigui, dedicar-se al suïcidi. Perquè el 2000 doblaven les morts de trànsit les de suïcidi i ara són la meitat. Però és que nosaltres estem exactament igual. I a veure el que passa amb la pandèmia, l'únic que està fent és el que dèiem, no? O sigui, posar en evidència problemes que ja teníem. Jo crec que ens estem adreçant a la mort de la pitjor forma que hi ha. O sigui, patint-la en primera persona, no? Amb dades aquestes de tanta mortalitat, tant de tal. Aprofitem-ho i a veure si això que diuen que sortirem millor vol dir també que ens farem càrrec d'això, que ho tenim pendent de fer. Però insisteixo, no és fàcil, és molt difícil perquè fa por, o sigui, perquè fa por, perquè també, el que deia el Carles, s'anima a preguntar, però el problema de la pregunta no és la pregunta en si. La pregunta és que tu tens por de que et diguin sí. Escolta, i amb tot això que et passa, has pensat que la vida no valgui la pena? Sí. Uau, i ara què fas?
No? I amb això, o sigui, estic preparat per fer, o sigui, com a societat estem preparats per aquesta resposta, no estem preparats, què faig? Què? Sí? O sigui que, d'alguna forma, o sigui, no vull, o sigui, estic fent un, m'estic fent trampasant el deixet, vull engrescar a la societat en general a que s'ho faci seu i que ens ocupem, però sí que és veritat que, bueno, que la part aquesta de respecte de la problemàtica és difícil de... Bueno, crec que hi ha coses que encara podem precisar-les més. Uno, o sigui, la mort, diguem-ne, per suïcidi està estigmatitzada i està invisibilitzada i hi ha altres morts violentes absolutament menyspreables com les morts masclistes i se'n parla obertament i no sembla que hi hagi cap efecte dominó que afecti a la informació mediàtica. I, per tant, jo amb això sóc una mica combatiu. O sigui, jo crec que n'hem de parlar, però n'hem de parlar com en parlem avui. Uno. O sigui, n'hem de parlar pedagògicament, n'hem de parlar des de la serenitat. És un tema que mereix de minuts en la informació i no només de titulars. I en això sí que coincideixo que la matxacona xifra de morts no és una com si estiguéssim en una guerra, no? Crec que no és una bona manera tampoc de parlar de la Covid, sincerament, diguem-ne. Crec que l'únic que contribueix és a torturar-nos i a fer-nos mal sense veure-li una sortida positiva. Dit això, en el cas del suïcidi, està invisibilitzat perquè ens fa por, efectivament, com deia el Francisco. Ens fa por perquè el fet de que una persona vulgui lliurement treure's la vida és una cosa que ens resulta molt pertorbadora, ¿vale? Tot i que forma part de la conducta humana i que ja hem vist, diguem-ne, que al llarg dels temps la conducta suïcida ha existit, però també estem programats per preservar la vida, no? Crecer i multiplicar-os, no?, que deien a la Bíblia. Pues, evidentment, pensar que jo no vull continuar, que vull plegar de viure, no? Doncs és un element que ens pertorba profundament. Però és veritat també que ens hem de rebel·lar contra una societat que, efectivament, cada cop es torna més immadura i que és incapaç de parlar de les veritables qüestions que ocupen la vida humana i, en canvi, és capaç de parlar de 30.000 hores de televisió de coses absurdes i que no tenen cap tema d'interès humà, no? I, per tant, amb això, crec que hem de ser tots molt militants de dir, clar que hem de parlar. Hem de parlar i hem de donar, diguem-ne, cara a aquests fenòmens mediàtics com sèries televisives, com missatges tòxics, com dietes miraculoses, com coses que estan fent mal als adolescents i que els fan convèncer de que una determinada imatge, si no la compleixen, estan mal vistos per la societat, perquè això és un element que els està perjudicant severament en la seva reacció emocional al respecte de la ciutat, de la societat. Però també hem de parlar d'un futur viable, perquè en aquest moment sembla que el món s'hagi acabat, no? O sigui, sembla, no només per la Covid, fa 10 anys que estem en crisis econòmiques, que no sé què, els joves això també ho estan vivint. No són tontos, eh? No són tontos, són adolescents, estan en formació, però ells pateixen aquesta sensació de que no hi ha camí construïble social. I nosaltres estem contribuint d'una forma absolutament egoista a construir discursos que no contribueixen a la salut emocional social. I per fer salut emocional, i jo sóc un militant d'aquest terme i no de salut mental, vull parlar de salut emocional, perquè crec que tenim una revolució pendent, que és la de la salut emocional, ¿vale? Doncs hem de comprometre els nostres joves amb missatges constructius, positius, però també des de la sinceritat i des de la realitat. I, per tant, hem de parlar del suïcidi perquè és una conducta que els afligeix. I és veritat que estan augmentant les xifres. És veritat que estan augmentant en general del suïcidi. I és veritat que amb la pandèmia han augmentat aparentment molts trastorns també, no? Però això, què fem? Ho amaguem? Doncs no estem fent ni amb les víctimes per trànsit ni amb les víctimes per violència de gènere, les estem amagant. Ho estem dient. I tens raó, són molt menors. I això a les persones que hem perdut algú a causa del suïcidi ens indigna profundament. A la gent de la salut mental i a la gent que ha perdut algú per suïcidi se'ls destinen molt pocs diners. I nosaltres, perdó, també volem una part del pastís, perquè també som ciutadans de ple dret. I la persona que té una temptativa suïcida té dret a que hi hagi algun llit, a que no li diguin a les urgències de salut mental, no, perquè com el teu no és ben bé això, si vas als ingressos de salut mental, com tots estan pitjor, igual ho agreugem.
doncs creem llits específics per atendre aquestes persones, perquè quan estan en crisi també es mereixen una atenció. I per això crec que sí que n'hem de parlar. I n'hem de parlar des de la serenitat, però també des de la reivindicació de coses que són de ple dret. O sigui, totes les persones que s'han suïcidat a l'estat espanyol sumen més de 3.500 persones. A Catalunya són pràcticament 700 cada any. Però és que per cada persona que s'ha suïcidat queden afectades entre 6 i 12 persones. Fem una multiplicació i veurem el que anualment causa el suïcidi d'afectació en la nostra societat. I tant que hem de parlar, però hem de parlar des del sentit comú i no donant un titular de que la persona famosa lo hizo de esta manera y lo hizo en tal lugar y además tenía depresión y aparte estaba arruinado. Això, evidentment, a part de que és repugnant, és una mala forma de parlar del suïcidi. Això que estem fent ara, em nego a admetre que pugui generar cap efecte dominó, perquè aleshores tot genera efecte dominó i la premsa groga molt més que no pas jo. Perdó, pel míting, però crec que ens hem de posicionar molt clarament per evitar ambigüitats en un tema que tothom encaixa amb molta dificultat, diguem-ne. La veritat és que per això us hem convidat, perquè ens col·loqueu a lloc, ens col·loqueu a lloc. Ens estan preguntant, perquè tenim problemes amb el xat, no patiu per la gent que vulgui fer preguntes, si no podem solucionar aquest petit problema amb el xat, feu-ho servir allò, llapis i paper, apunteu-les, perquè una vegada acabem l'entrevista tindreu oportunitat, encara que sigui a través de l'àudio, de poder, si no funciona el xat, de poder dirigir les preguntes. Per tant, no descartem el tema preguntes, tot i que ara mateix no ens funcioni el xat. Això per totes les preguntes assistents. I doncs nosaltres, ho esteu parlant vosaltres, evidentment, aquests cicles per parlar sobretot del suïcidi en adolescents i joves. Heu començat a parlar-ne. L'adolescència és una etapa en la que comença a formar-se la identitat i la personalitat. També es comença a tenir consciència sobre aquests temes morals i transcendents, com la vida i la mort. Ens hem d'intentar posar la pell d'un jove, d'un adolescent. Vosaltres que teniu més contacte, com entenen la vida, però sobretot com entenen la mort? Què creieu que pot portar un jove a arribar a prendre la decisió de treure's la vida? Francisco, si vols entrar tu en el tema. Mireu, clar, que aquí ja començarem amb la torno. Un adolescent pot arribar a pensar que és millor morir perquè pensa que és una càrrega per tothom i perquè pensa que tothom estaria millor sense ell. Perquè són adolescents que poden estar com amb aquest procés que tu has dit, perquè és molt interessant, perquè hi ha una part de que l'adolescència és un procés, una part d'un procés, i tenim que saber, que ja no sabem la vostra experiència com és, però que en principi, en general, l'adolescència és una mala etapa de la vida, és la pitjor etapa de la vida. L'adolescència és una merda, per dir-ho una miqueta clar. I això és important que ho sabem els adults. O sigui, és una etapa de formació, és una etapa d'evolució, és una etapa de canvi, de trobar coses. O sigui, no és una etapa de tenir res fet. Jo em poso... O sigui, em costa molt perquè penso que tampoc seria la meva feina allà en un hospital de poder entendre coses com que em vull matar perquè la meva vida no té sentit amb 14 o 15 anys. Em vull matar perquè no sóc feliç amb 14 o 15 anys. Em vull matar perquè... O sigui, totes aquestes petites coses, totes aquestes coses de la tirania, de la felicitat, tot això que deia el Carles de com influència, perquè clar, no estan com influència, o sigui, els xats i tota la promoció del suïcidi ve després. O sigui, el que primer ve és tota aquesta exposició de l'orientació a l'èxit, de l'obligació d'estar bé, del que jo penso que tinc que fer, del que penso que la vida m'hauria de tornar. Aquesta espècie com d'orientació al rendiment. Jo penso si la meva vida és, o sigui, una xorrada, jo penso si soc guapo o no soc guapo i em fico a Instagram a veure si soc guapo o no soc guapo. Doncs clar, doncs no és guapo. Jo penso si la meva vida és feliç i em fico a Instagram a veure si la meva vida és feliç o no és feliç. Doncs no. Perquè allà hi ha una espècie com d'exposició massiva amb tot aquest, no? Llavors, quan a mi un noi em ve amb 14 anys i em diu és que la vida no té sentit,
Clar, o sigui, jo no sé si és una cosa que s'hagi de treballar en un hospital. Perquè quin sentit pot tenir una vida de 14 anys, no? Que no val per res, que no val per res, que no estic com acabat, que no sóc feliç. O sigui, una persona de 14 anys, de 15 anys, de 16 anys, no té que ser feliç. O sigui, ningú tindria que ser feliç. O sigui, però en aquestes etapes de la vida, en tot cas, el que podem és estar enfadats. O sigui, perquè el que tenim és que començar a acceptar les coses i començar a treballar per canviar la teva pròpia vida. Llavors, aquesta com tirania, per dir-ho d'alguna forma, de la felicitat, és el que a mi em deixa una miqueta trist en quant a lo que jo veig, no? Això de que els amics es compten amb la mà i si t'ha fet això un amic teu, no és que sigui com tu, que té 14 anys i que també és immadur i que tothom cometem errors, sinó que és una mala persona i que té males intencions amb tu, que ens tens que deixar. No? Totes aquestes coses que tenen que veure amb això de fer les persones com intocables, no? Amb aquesta càrrega de que volem dir que siguin lliures, això de voler de fer el que tu vulguis. O sigui, què és això? O sigui, com que vull que facis el que tu vulguis? I quina demanda és això? Això de, si tu ets feliç, jo seré feliç. O sigui, escolta, però deixa'm tranquil. A mi, què és això de posar una conseqüència com a un objectiu? No? Que facis el que tu vulguis, però què hi ha? Què hi ha perquè jo pugui fer-ho? Tindré que descobrir, tindré que mirar, tindré que provar i tindré que veure què passa. No ens deixem votar, no ens deixem conduir un vehicle a quatre rodes, no ens deixem treballar, no ens deixem... O sigui, ens estem protegint del que esperem que passi amb ells, que sigui, que provin i que s'equivoquin i que fiquin la pota, que la fiquin en aquest moment, perquè ja estem preparats com a societat per fer això. Cap noi pren una decisió transcendental per la seva vida en 15 anys. Cap. És que directament els adults no li deixem. I no ens els prenem molt en sèrio, però no per res, sinó també una miqueta per cuidar-ho, perquè el que entenem és que tenen que assajar i tenen que dir qualsevol disbarat. I d'aquí, d'aquest error, partir i començar a construir alguna cosa que ja pugui tenir sentit. Però en aquell moment, no? Llavors, quan tu li dius a un noi, jo el que vull és que tu siguis el que tu vulguis, i estàs deixant en el buit absolut. O sigui, no li estàs donant cap preferència. Escolta, digue-li a algú qualsevol cosa. Escolta, vull que siguis enginyer. I ja està. O sigui, ja sabrà el que s'ha de fer per ser enginyer i sabrà engegar-te la merda perquè no vols ser enginyer i vols ser el que ell digui. Però dona-li una miqueta de... No? Això de que si tu vols, ho tens que fer. Aquesta impaciència, aquesta falta com de relat, aquesta cosa directa. O sigui, les coses tenen una introducció, no? un desenvolupament i una finalització. I les coses no són una imatge, una imatge, una imatge. Ens estem adaptant, per dir-ho d'alguna forma, als mitjans de comunicació, les xarxes socials, tothom, a les característiques atencionals de la persona. No, els vídeos tenen que ser més curts, perquè si no la gent perd una miqueta la línia. Però escolta, però si el que es tracta és de madurar aquesta línia atencional i si vols alguna cosa tens que esperar i saber quin és el procés per després poder aconseguir-ho. O sigui, tots aquests processos que es van com excusant. I al final és que el que tu vulguis, o sigui, el que tu vulguis, no. O sigui, nosaltres evolucionem gràcies a que no fem el que nosaltres volem. I després, quan som grans, ens alegrem moltíssim de no haver aconseguit les coses que volíem. Llavors, generem la capseta aquesta dels desitjos per no complir. I a mi m'agradaria parlar alemany, però quan penso el difícil que és fer això, quan llego a passejar, dic, vale, pues ja està, un designo, m'agrada. Sí? O sigui, totes aquestes coses que necessitem. Perdoneu, perquè ja em fico enemics aquí en tothom. Som més de 76, suposo que ho podré tolerar. Aquesta cosa que fem tan estranya els adults, de voler ser joves i de voler aparentar ser joves. O sigui, estem fent el ridícul. O sigui, nosaltres volem ser com ells. O sigui, però no és al revés. O sigui, no és una miqueta que ells, no? Dir a l'adolescent, estàs en el millor moment de la teva vida, a l'adultesa sí que hi ha problemes, però o sigui, està allà, està fotut, està en el millor moment, en el millor teòric moment de la seva vida, està patint i després el que li ve després és pitjor encara. Escolta, no vull estar aquí. M'han enganyat. Què és això? No? Escolta, la vida adulta és molt més maca que l'adolescència. D'entrada, perquè tenim adolescents. Les coses que es toleren a la infantesa i a l'adolescència, a la vida adulta no es toleren. Per què? Perquè tot és un procés. Un procés. Hi ha molt masclisme a la infantesa i a l'adolescència. I molta cosa de pertinença, d'això és meu, d'això, perquè els estem socialitzant i la mateixa conducta no és delicte als 8 anys i als 8 anys no hi ha nens dolents ni horrorosos, o sigui, no, hi ha nens que tenen que fer el procés d'evolució. El procés d'evolució i als 18 anys ja parlarem. Però tot això de processos,
I de no admirar nosaltres a la joventut i posar-nos allà, perquè és que llavors ja, estem admirant una cosa que passarà, que en el moment que no se n'adonin ja l'han deixat, i quins són els seus referents. Sí, o sigui, hi ha molta part social amb aquest patiment, amb aquesta validació, amb aquest acompanyament. No sé si ens estem escoltant massa. O sigui, no sé si no utilitzem això de dir, estan en l'edat del pau, entre adults, només, òbviament. A un adolescent no se li diu, escolta, no et faig cas perquè estàs a l'edat del pau. No, però jo deixo fer els seus plantejaments, l'escolto, l'acompanyo, després me'n vaig amb els meus alumnes a casa i dic, ostres, no veus el meu fill amb les històries que estarà, a veure si se li passa. No sé si m'explico, sí? O sigui, no, res és tan important i hem que tolerar aquests processos, perquè són processos. A l'adolescència no s'ha de ser feliç, no s'ha de tenir, no, la vida no té que tenir sentit, la vida està tot per construir. Perdoneu, eh? Només... No sé com anem de temps, eh? Jo fico la muleta i si ens has de fer un avís de temps, anem bé. Vale. A veure... Clar, quan parlem d'adolescència, com deia el Francisco, primer estem parlant de la personalitat en construcció. I això jo, com a psicopedagog, per mi és un tema apassionant, ¿vale? Perquè té una part que és aquesta, el caos, no? El caos del creixement, de les hormones, de la personalitat que és una personalitat histriònica, que tot és un drama, i al mateix temps és la capacitat empàtica, no? D'aprendre, de contaminar-se en el sentit positiu de la paraula, de totes les coses bones, d'interessar-se per la cultura, pel pensament, o sigui, són cases que tenen totes les finestres obertes als joves, ¿vale? I això és bo i és dolent, perquè entra tot. Entren els missatges bons, però també entren tots els missatges dolents. I en aquest moment vivim en una societat mediàtica en la que la informació ens cau a sobre, als adults també, per quilos, per hores, perquè hi ha 3.000 mitjans, tots els mitjans s'han d'omplir 3.000 hores i totes aquestes 3.000 hores ens han de cridar l'atenció. I, per tant, el bombardeig informatiu de missatges de tot tipus que rebem en aquest moment, doncs és brutal. Clar, si això a un adult ja li causa una certa confusió, no sé, per exemple, veure les notícies del nostre país cada dia, jo no sé vosaltres, però a mi em té cansat a un nivell màxim, ¿vale? Perquè un altre cop estem amb tot l'enfadós de no sé què dels governs, de no sé què, i mentrestant les vacunes... O sigui, ostres, a mi no m'estranya que algun jove faci alguna tonteria, no sé com dir-te. Vale? Dit això, per descarregar una mica el pes d'una conversa que sempre es fa xuga com parlar de l'amor i més de les persones joves, per mi és fonamental comprendre que, primer això, l'adolescència és un procés per fer-nos adults, però la societat ho ha convertit en l'ideal. L'ideal és ser jove en aquest moment i això és un error. Perquè antigament l'ideal era ser savi i només era savi quan tenies molts anys. I això era una cosa respectada. I ara els jubilats els amaguem en una residència i no sabem ben bé ni com s'han mort. És terrible, és vergonyós. I espero que algun dia tots prenguem una gran reflexió sobre la societat en la que vivim. ¿Vale? Els joves són persones que mereixen la nostra atenció, però són persones en formació, són aprenents. I aquesta figura l'hem perdut fins i tot en les feines. I abans existia totes les feines, ser aprenent. ¿Vale? Doncs ells són aprenents de la vida. I els hem convertit en instrument de consum fonamental, ¿vale? En instrument de la major part de la publicitat i, sobretot, en instrument de missatge d'ideal. Ser jove és l'ideal. I això és mentida. ¿Vale? I és veritat, coincideixo molt en que aquesta societat de la felicitat, el Pascal Bruckner, un filòsof molt interessant, va escriure un llibre que es deia L'eufòria perpètua, en la que denunciava aquest sistema que estem construint amb la complicitat de les grans mecanismes de consum i econòmics, no? De que tots hem d'estar feliços, no?
I això té a veure fins i tot amb l'amor, no? Perquè sembla que està afligit, no estigui ben vist en aquest moment. Si una persona plora obertament, generalment ens incomoda. És una sensació, si no és un nen, ens genera una certa incomoditat, no? I, evidentment, les manifestacions de dol no són ben rebudes en aquest moment, no? Tot sembla que ho haguem com d'amagar. Doncs tot això és el que viuen els joves, també. Aquesta societat que els hi diu una cosa, però que en realitat saben que fa una altra, no? I amb aquesta ambigüitat, ells, que a més són el que nosaltres ja no sabem fer, però són els habitants d'aquest món virtual que acompanya el món real amb la mateixa realitat per ells, diguem-ne, és un desdoblament d'unes característiques que encara no coneixem prou, diguem-ne, no? Però que està clar que ens genera molta angoixa. Si la nostra vida es redueix a uns likes en una determinada plataforma, a quantes persones han vist la nostra última fotografia somrient, sabem, ho sabem, fins i tot els joves saben que és una construcció artificial aquesta imatge seva a Instagram o a l'última plataforma que estigui de moda, el TikTok o el que sigui, no? Però malgrat tot, tots repliquem un mecanisme de què bé que estic, quan això és mentida. No sempre estem bé, perquè la vida no és felicitat. La vida és pèrdua, és accident, és tragèdia, perquè la vida humana comença, però un dia s'acabarà. I entre aquest dia que comença i el dia que acaba, ens passen moltíssimes coses. I una bona part d'elles, si ho pensem tranquil·lament, no són tan divertides. No són tan divertides. Perdem amics, perdem la feina, més ara que mai, ho tornem a veure, que és mentida això que ens han venut. El sistema genera infelicitat a tonelades cada dia. La gent ha de tancar els seus negocis. Bueno, doncs, aquesta gent que ha de tancar negocis tenen fills, que estan a casa seva, que estan veient que els seus pares o les seves mares no estan bé, que estan malament, que la seva feina s'ha inestabilitzat, que no veuen com acabaran, que no veuen tal, i a més, en la major part dels casos, sembla que la seva satisfacció sigui només el dissabte poder anar a comprar, i a sobre ara no podem. Clar, o sigui, tot aquest sistema, tot aquest llenguatge que hem construït sobre la societat consumista d'un plaer molt immediat i molt superficial, els joves són els principals valedors de la nostra societat en aquest sentit, però al mateix temps ells se n'adonen que això no acaba de funcionar. No tenen potser una argumentació tan construïda, però se n'adonen. I en aquesta presa de consciència és on hi ha una gran incomoditat i una gran infelicitat. I això respon a aquesta inquietud que cada cop avança més progressivament i que el Francisco deia, clar, no pot ser que això ho haguem de treballar als hospitals. I té tota la raó del món. No pot ser. Perquè no implica només el món de la salut. Implica el món. Torno a dir, a la salut emocional de la societat, que no té res a veure amb la salut clínica, amb la salut hospitalària, que és on aportem a tota la gent si veiem que pren-te això i vinga, som-hi, i endavant. Clar, no és suficient. I en el cas dels adolescents, la resposta clínica encara molt menys. El que els hem de donar, ho deia al començament de la conversa i ho recupero, que és la caixa d'eines per comprendre la complexitat del nostre món i per fer-li front. O sigui, aquesta caixa d'eines què conté? Què conté? Només Instagram, Facebook, Netflix, els dissabtes al McDonald's i al cinema? Què més conté? Què més els hi podem dar? Això, jo vull que tu siguis feliç, què vol dir? Bueno, algun dia estaràs bé, però pensa que això, que igual que ha vingut una pandèmia, abans va venir una guerra i abans ha vingut no sé què, i si estàs a Síria ni t'explico en aquest moment la que tenen els nanos a sobre. ¿Vale? O sigui, la realitat és molt complexa i sembla que tots ens haguem conciliat per no atrevir-nos-ho a dir. Però la vida és molt complicada, que deia la cançó. ¿Vale? La vida és molt complicada. ¿Vale? I això ho hem de dir perquè ens hem de preparar. Ens hem de preparar. I els nostres adolescents els estem criant com si fossin tontos. I els pares en tenim molt a veure amb això. Ara ja no és amb 14 o 15 anys el mòbil, ha de ser als 10. Bueno, però és que tots el tenen. Bueno, doncs algun dia haurem de decidir que igual no és la millor edat. Digo jo, no sé, dime tonto, eh? O això, potser no, potser el control parental hem de demanar
no que l'haguem de posar nosaltres, sinó que el posin les empreses que venen totes aquestes plataformes i que sigui el pare el que controli un determinat contingut. Per què no ho podem dir això? Perquè això està malament? Perquè no és progre? Pues compte, perquè amb el tema del progre, amb el tema del progre, les tentatives suïcides estan arribant cada cop amb gent més jove. Bueno, alguna cosa haurem de fer que no siguin a l'hospital, dic jo, no? O sigui, jo crec que tots ens hem de conciliar en dir, els adolescents, uno, no són tontos. Dos, els hem de parlar tal com raja d'algunes coses. Tres, la societat també s'ha de tornar més madura, perquè els papes també a vegades semblen tontos, a vegades, no sé com dir-te, saps què vull dir? Però que els joves veuen patir els seus pares amb la pandèmia. I els joves també han estat tancats a casa. I si els joves abans feien 8 hores d'internet, ara n'han fet 18. I han augmentat els casos de conductes alimentàries trastornades. Home, jo crec que té una relació. I aquesta relació, en la major part d'estudis abans de la pandèmia, el que es va fer, diguem-ne, el 2017, sobre conductes, diguem-ne, internet i conductes extremes, després del programa Seile a Oviedo, a Gijón i a Vilés, em sembla, sobre els alumnes, ho posava ja en evidència. O sigui, hi ha coses que ja fa molt de temps que anem sabent, però insisteixo, com la salut mental és la germana pobra i els joves els animem a consumir, però no tots els hospitals, per exemple, tenen unitats d'atenció de conducta adolescent, diguem-ne, per exemple. No? O sigui, hi ha coses que les hem de desplegar i hem de demanar als governs que espavilin i que facin el que han de fer, que és feu la vostra feina i doneu-nos recursos, perquè moltes de les solucions ja les coneixem. Sentint-vos, jo pensava que hi havia molta cosa a fer, evidentment, i que una de les coses que podíem fer era aquest cicle formatiu, no? Però sentint-vos a tots dos, penso que com a societat tenim un suspès claríssim amb aquest aspecte. Vull dir que haurem de treballar molt perquè els adolescents sols, ja que són adolescents, no es poden sortir si no els hi dotem d'eines, no? Perquè, clar, què preocupa els adolescents en aquest moment, no? És com, no sé, jo que no treballo directament amb ells i que encara doncs em trobo amb això, no? Que si em pregunten a mi què preocupa un adolescent, doncs no tinc ni idea. I és molt trist que com a societat doncs no tinguem ni idea. No sé què penseu vosaltres. Bueno, jo crec que en general, ho dic perquè tenim una imatge també una mica perillosa dels joves, no? Jo em desagrada profundament alguna de les imatges que la pandèmia ha donat, no? O sigui, només surten joves fent disbarats, com si no hi hagués gent fent disbarats també, vale? I em desagrada molt, molt, i m'entristeix moltíssim. Jo conec molts joves que són absolutament increïbles, però que pateixen igual que els seus pares. O sigui, hi ha joves pobres, hi ha joves rics, hi ha joves que tenen desencants amorosos i hi ha joves que estan feliços com una perdiu perquè han pogut sortir com tots i han pogut respirar l'aire durant la Setmana Santa, no sé com dir-te, no? Però, a més d'això, tenen una personalitat en construcció, com deia el Francisco, que té algunes coses, no? Algunes coses que hem de saber, no? Hi ha aquestes distorsions cognitives de l'adolescència que li fan pensar, per exemple, que el que ells fan centra l'atenció de tothom, quan això no és cert, vale? I això, en una societat tan mediàtica, en la que tot funciona per missatges cap enfora, molt superficials, a ells també els hi causa un gran patiment a vegades, no? Perquè això que deia el Francisco, no? Clar, no todos somos guapos, no? O sigui, desgraciadament, pues jo què sé, pues hay gente que es más guapa i hi ha gent que no. Vull dir, el Francisco segur que ha triomfat molt amb les noies de jove i jo, en canvi, era tot un desastre, no sé com dir-te, saps què vull dir? I no passa res perquè, bueno, pues és així. Bueno, pues no tots serem guapos, no tots estarem prims, no tots tindrem un cos atlètic, no tots serem Brad Pitt o Angelina Jolie, diguem-ne. Va com va la cosa. Vale? Però com hi ha aquesta fixació i aquesta distorsió, ells pensen primer que el que els afecta amb ells és aquest egocentrisme de la seva personalitat fa que pensin que tot el que els afecta és el fin del mundo, vale? I aquí hem d'estar els pares per situar, hem d'estar els adults, el món adult, per situar sense
sense burlar-nos, perquè nosaltres també hem viscut aquest món de joventut, sense burlar-nos, però ser capaços de situar-ho en el món, que el món no s'acaba perquè avui hagis de tornar a les 10 de la nit, com dèiem abans, no? Ara tothom torna, no? Però abans eren la gent més jove, no? Aquestes distorsions fan també que això, que el que jo faig centri l'interès de tothom, i tampoc és veritat. No passa nada si no te dan tantos likes, no passa nada si no has cridat l'atenció avui amb la samarreta que duies. No passa res, no és tan greu. ¿Vale? Demà igual triomfaràs con otro modelito, no sé com dir-te. Saps què vull dir? Hem de retornar la serenor a l'ensenyament, que en aquest moment està en un moment absolutament desbordat, no? O sigui, hem un altre cop posat tota la responsabilitat de la Covid en les escoles. I això és molt injust, perquè efectivament són els primers que ens estan trucant dient escolta'm, que hi ha joves que cada cop tenen conductes més alterades. Clar, però és que els joves també han patit la Covid. Han estat tancats, s'han oblidat igual dels estudis i de cop i volta han hagut de tornar i s'han trobat, diguem-ne, en què merda, no s'ha interromput res. Jo haig d'acabar igualment el curs i ma mare igual està sense feina. I a casa només hem tingut una tablet per estudiar tots. Això també ha passat. No és només, diguem-ne, una qüestió frívola de les xarxes. O sigui, ens han passat coses a tots, i als joves i als adolescents també. I una part d'això té a veure amb que determinades conductes s'estiguin complicat en l'últim moment. Però també té a veure amb una societat, i ja acabo, perdoneu, que deposa en els joves la representació ideal d'una cosa que no la representen. I ells, en el fons, ho saben, que no la representen. Però tothom li diu que sí, que bonic és ser jove, que quina enveja, clar, que vosaltres els joves, que no sé què, que no sé quantos, però clar, després veuen que això, que o tienes pelas o no sé què, que todo se reduce a que m'he comprado este fin de semana, ¿vale? Y si lo que m'he comprado resulta que otro es más simpático que yo y se ha comprado otra cosa, lo que yo me he comprado ya no funciona, ya no llama la atención. Pues ya no, quin altre element podem oferir en la nostra societat perquè els joves es preocupin? Malgrat això, hi ha un fotimer de joves que fan tasques socials, que estan compromesos al seu barri, que treballen amb la gent gran, que... O sigui, malgrat aquesta imatge de frivolitat, hi ha una altra cara dels joves que no la podem menystenir, perquè si no correm el risc també de frivolitzar una cosa que no seria justa. No tots els joves són d'una determinada manera perquè la societat és diversa. Que m'he extès molt. Francisco, digues alguna cosa, perquè és veritat que el Carles s'ha... Perdó. S'ha emocionat. M'he emocionat, perdoneu. Sí, s'ha emocionat i dono un missatge també que això, que també una miqueta em copsa una miqueta i, no? I és com que... perquè li posa com molta passió, que a mi m'agrada, perquè també li poso, però, clar, hi ha moltes parts que estic una miqueta en desacord d'ell, no? Perquè jo... puc patir el que jo pateixi, el que sigui, però jo tinc que fer-me càrrec. O sigui, tinc que fer-me càrrec del meu. I si jo vull ensenyar als joves que hi ha esperança, el que tinc és que sàpiguen, perquè jo ja ho sé, perquè nosaltres, com tu dius, o sigui, a la vida no és tot desesperació, ni tot són desgràcies, ni tot són pèrdues. O sigui, hi ha molta part de guany. Si tu fets un amic, vol dir que has tingut un amic. Si tu fets una relació de parella, vol dir que tu has tingut una relació de parella. que refàs la vida, aquesta culpabilitat que hi ha de vegades amb els pares de que és que he trencat com la parella, o sigui, ara la vida ja és molt llarga, ara ja els vells estan allà perquè abans amb 40 anys ja morien i ja està, llavors hi havia amor eterno i el que vulguis, ara ja és més llarg i hi ha diferents reaccions. I ens hem anat com a societat ajustant a la vida i fent moltes coses que les fem molt bé i no li acabem de donar com la importància que tenen. Però ells sí que necessiten aquest exemple, o sigui, el que tenen que veure és el que hi ha. Llavors, jo estic amb la Covid i sortirà bé, per què? Perquè fa 100 anys van morir més i ara, fixa't que en un any hem tingut això i que estem una miqueta a tocar. I que per molt que vingui, o sigui, hi ha un moment que es pot com gaudir, perquè el confinament aquest total, nosaltres amb el confinament total el que vam notar és una davallada de les tentatives de suïcidi. I amb altres països que no van fer un confinament total, que no van ficar tothom allà amb la família, van incrementar, o sigui, des d'aquell moment. O sigui, que això també es pot viure com una oportunitat. Si jo no tinc feina, és una cosa que el meu adolescent, que el meu fill,
no pot fer res, perquè ell no pot treballar perquè la societat no li deixa treballar. Llavors és una cosa que jo tinc que aguantar-me perquè d'alguna forma el meu pipi. I jo li dic que a ell que no es preocupi perquè això és meu. Si jo tinc problemes de qualsevol cosa, si jo tinc que posar-me el meu amb el meu. Després de donar-li als adolescents, clar, donar-li, fins a tal, deixem-nos també una miqueta perquè clar, perquè abans, doncs el Boris Cyrulnik em deia, no?, que abans t'agafaven a l'adolescent, li donaven una llança i el ficaven al bosc a lluitar amb el jo. Que potser el jo no existia i no vindria, però ja era com una espècie... Però els càntics de la tribu estaven al costat com donant-li recolzament. I feia ell aquestes com, no?, de poder sentir-se útil, de poder afrontar. Pensar en l'amor és una cosa que ho té que fer tothom, tots els adolescents, ni que sigui intel·lectualment, o sigui, és una obligació, perquè començo a tenir consciència de les limitacions de la vida i de no acaba, d'on comença, de si hi ha transcendència, de si no. O sigui, que ni que sigui a nivell intel·lectual, pensar en l'amor és una cosa que és part de la vida i que la tinc que tenir, la tinc que reflexionar. Però si jo llegeixo Schopenhauer i faig una tentativa de suïcidi, no ho entès bé. No sé si m'explico, o sigui, no? Perquè Schopenhauer no volia que tothom es suïcidés. Sí? Llavors, una miqueta donant-li aquesta estructura, com ho fem? Perquè, clar, abans, el que deies tu que m'ha encantat. O sigui, amb 14 anys tu tenies els nens, perquè ara ja són amb 12, perquè com que van voler estendre una miqueta l'obligatòria fins als 16, van tenir d'inventar les 12 i abans, en 14, tenies a nens infantilitzats, perquè tothom sap el que passa amb un grup de nois de 14 i 10, que és de 10. Una miqueta més s'accelera i els de 14 s'infantilitzen per fer una unió als 12. Sí? Teníem els nois de 14 infantilitzats, però que quan sortien d'allà li deien: què vols fer, estudiar o treballar? I si tu feies la bravuconada de dir treballar, al dia següent estaves amb una persona, amb una furgoneta, amb un magatzem, amb un tal, que et feia aquest tutoratge, que et feia aquest... Sí? Perquè ens hem donat l'obligació de donar-li aquesta oportunitat, l'obligació, abans de que hi hagi als 14 anys, ara decau als 16, però això només és l'obligació als adults. Ens obliguem a donar-li aquesta oportunitat. No que la tinguin que aprofitar. O sigui, un noi ho pot suspendre tot i tan tranquils, o sigui, li continuem mantenint la seva plaça, perquè és un compromís que hem donat als adults. Però l'oportunitat no decau després, decau l'obligació nostra. Sí? Llavors, això de forçar els nois cap a, amb 12 anys, alguns amb 11 anys, o sigui, perquè són de desembre, no tenen ni 12 anys. Amb 11 anys els fico ja en un institut, que de vegades hi ha nois de 16 i de 17, o sigui, però no? Llavors tens que anar tot com més ràpid. Tot això que deies de les xarxes socials, o sigui, un ordinador a l'habitació d'un nen d'11 o 12 anys no és intimitat, és clandestinitat. O sigui, tu corres el risc de fer una pitjor persona, perquè hi ha coses que ens tenen que copsar. O sigui, hi ha coses que jo no tinc que saber, que jo tinc que generar el dubte, que crear la idea, que tenir una miqueta de manegar-me amb aquest desconeixement i després, quan estigui una miqueta més estructurat, puguem tomar les respostes que poden venir. Però necessito un procés previ de dubte. Jo no puc tenir un adolescent en una habitació amb 10 anys, amb 11 anys, veient vídeos bàrbaros que ens esperarien a tothom, a més també, però a força de veure'ls i de cada vegada veure'ls més, amb més habitual, acaben perdent aquesta confiança, tota aquesta vergonya. I això sí que és veritat que això ens ha estallat. A Trump, que és el president, que era el president de la primera potència, li van treure al Twitter un mes. O sigui, un càstig de pares. No els fas servir bé del tret. Sí, és que no ho sabem ni manegar. Li tindran que acompanyar l'ordinador. Ara que tenim aquesta modernitat del teletreball, doncs tenim allà el despatx, el saló, el que sigui, i tothom veu el que veu tothom. I tu sí que pots tenir accés. Però jo passo per allà i vaig mirant a veure què passa per aquí. Perquè si no, és clandestinitat. I potser que hem deixat tranquil, vale, el que tu vulguis. Els nens de 5, 6, de 3, de 2 anys, allà amb el tauró aquest, amb el Baby Shark, amb el no sé quant, o sigui, no? Allà amb una explosió atencional, o sigui, jo no sé si això és veritat o no, però m'ho vull creure. A Silicon Valley, els seus fills no els deixen tenir contacte amb telefonia mòbil, ni amb tablet, ni amb res, perquè saben el que estan generant, o sigui, saben que el que estan generant són continguts que et deixen, que alteren els processos de maduració atencional, per el que em dic, o sigui, perquè et poses allà una forma passiva i et va venint de fora tot. Si jo em veig els meus fills, que me'n vaig a la muntanya amb ells i m'avorreixo, ja t'espavilaràs.
I 10 minuts després es ve jugant amb un pan i no sé quantos i buscant escarabats i tal, jo penso que això sí que és una miqueta, no? Una miqueta a la línia, perquè l'altre és, o sigui, no generar aquest espai. Llavors, això, amb els joves, vinculació, oportunitats de que ells també tinguin reptes perquè es puguin demostrar que sí que van. Avui dia no fa falta, aquest és un canvi que sí que ens agafa una miqueta de sobte, però hem d'assumir que cada vegada treballarem més. I això és fantàstic, perquè era un desig antic. O sigui, cada vegada els horaris laborals seran més perquè fa falta menys gent per fer el que necessitem. Compte, tenim accés a la cultura, tenim accés a l'esport, tenim accés... Hi ha uns joves que fan les coses fantàstiques, que són fantàstics. A mi no m'agraden perquè tots els joves són fantàstics. I el que s'adreça a una associació juvenil per intentar col·laborar amb una labor, vale, aquest és el jove més, amb més empenta, amb més tal... Però no és aquest el que em preocupa. A mi el que em preocupa és aquell que necessita una empenta, que diu que no, i llavors els pares diu no, és que ell li agrada estar sol. Escolta, li agrada estar sol? O no s'atreveix a donar aquest primer pas i després ho gaudirà? O està en aquell desig de... No? Perquè si jo tinc el meu fill, que no el tinc molt vinculat, perquè la vinculació amb els altres és fonamental, i això és el que tenim, el que necessitem garantir una miqueta. Si nosaltres també veiem el fill molt allà, doncs tindrem que fer el que sigui. I el que sigui vull dir, fins i tot donar-li a nosaltres aquest espai. I que vingui amb nosaltres si té aquestes dificultats. Però intentar enganxar-los i engrescar-los amb la vida, amb la vida. Sí que és veritat que hi ha molts adolescents que diuen que gràcies a les xarxes socials han trobat amb aquesta seguretat de que puc desconnectar, que han trobat gent que els escolta, que no els escolta. Sí, sí que és veritat, que, però això s'ha de traslladar al món real. Perquè encara la xarxa aquesta comunitària que tenim per fer, perquè a més és que ens hem desarmat nosaltres de societat. O sigui, els pares ara, els seus fills són com, no sé, hi ha una regla als pares que tu no pots renyar al fill que no sigui teu. O sigui, però com que no? O sigui, però si aquest fill estarà donant pel sac quan tingui 16 anys al meu barri amb l'altra filla. O sigui, és una responsabilitat de tots. No, no es pot tocar. I llavors després estic desbordat per la paternitat. És que la paternitat és molt difícil. I per criar un nen fa falta el que deien, una tribu. Jo no sé si aquest és veritat també o se'l va inventar l'australiana, però m'encanta. O sigui, per criar un nen i un adolescent necessitem la tribu sencera. Ens hem estat com, allà com, no sé, com desprenent, no? D'aquest recolzament de l'altre. Ara els hi posem un localitzador al mòbil. Escolta, això no feia falta, perquè qualsevol adult de la comunitat em deia, escolta, li dirà el teu pare. I ja tenies allà la càmera, ja tenies l'observació, ja tenies tal. I quan arribava, el pare em deia, escolta, tu fica-la en el teu i deixa'm el fill tranquil. No? Perquè pensem com que es trencaran, com que... I, escolta, no són tan fràgils. O sigui, aquesta cosa de la fragilitat, del tal... Escolta, el meu fill cau i jo veig caure i jo penso, si jo tinc aquesta caiguda, em moro. O sigui, és que em trenco per tots costats. Es trenquen un braç i la recuperació són 20 dies, quan l'adult són 40 o 50, no sé què. O sigui, tenen aquesta capacitat de recuperació. Nosaltres serem més intel·ligents si aprofitem les nostres oportunitats. Ells no. Ells seran més intel·ligents per una pròpia evolució cerebral, perquè el procés de maduració cerebral acaba amb 21, 24 anys. I només amb això ja hi seran més intel·ligents. No fa falta que facin res. Tornem. La salut mental, un episodi depressiu, es cura sol. Sol. És un episodi depressiu. Un entra en un episodi depressiu i surt. Perquè l'organisme té aquesta capacitat de recuperació, també. Sí? El que intentem és excusar una miqueta els termes i reduir el patiment i que no hi hagi més conseqüències. Però vull dir, però la capacitat de recuperació la tenim tots. Si hem arribat aquí, és per alguna cosa. El sentit de la vida. Escolta, vosaltres, a mi m'agrada molt no sé com es diu, l'Ignacio, no sé què, aquest de les mines d'Atapuerca. I clar, perquè la cosa té sentit, depèn d'on posis tu, no? El relat, de com amplis tu la mirada. I ell diu una cosa que m'agrada molt quan parla del sentit de la vida i és que nosaltres arribem a aquesta societat amb deute. Amb deute, perquè neixem amb hospitals, perquè neixem amb unes condicions, perquè anem a escola en comptes d'estar treballant al camp als 5 anys, perquè hi ha hagut molts avenços. I neixem amb aquest deute, amb els anteriors, amb els que ens han garantit això, i hem de fer el pagament amb els següents. Els joves els necessitem, però fins i tot per coses econòmiques. Els estimem, però és que més els necessitem, perquè ens cuidaran després, perquè encaixaran en l'engranatge social. I això ho tenen que saber, però no en aquest moment. Escolta, els necessitem, sou cèl·lules mare. Les cèl·lules mares no són importants en el moment, perquè l'únic que estan fent és
consumir recursos. És molt més important, encara que sigui més avorrit, un glòbul vermell que porta oxigen a l'ungla del peu. Sí? Però ells són el futur i això sí que tenen que tenir. Però clar, necessitem que ells tinguin oportunitats per fer-se valer. Jo quan escolto uns pares que em diuen, veus, ja t'ho havia dit, que si estudiaves, aprovaries. És que clar, és que penso, ostres, és que perdem les oportunitats més fàcil. Si tu vols que el teu fill pensi que ell pot i que és intel·ligent, potser li pots dir, has aprovat? En sèrio? Però si era dificilíssim. Però si és l'assignatura que pitjor se te'n donava. I encara que es quedi una miqueta allà amb vergonyeta i no et sàpiga contestar, l'única resposta que es pot donar a si mateix és, ostres, he pogut. Sí? No fa falta que jo li digui i que jo li tregui part del mèrit. Ja t'ho deia jo, que si estudiaves ho treuries. Deixa'm tranquil. O sigui, aquest acompanyament i aquesta... O sigui, quan ens adrecem a ells amb algú, que puguin ells arribar, que li plantegem la cosa de forma que ells arribin amb aquesta sensació, de que ells valen, de que són útils. Perquè abans li retreiem als nostres pares tot el que feien. Escolta, vull sortir a les 10 a casa. Escolta, faig no sé quant, recullo els meus germans, faig no sé què. Tot això que tu protestaves era reivindicació de tu mateix. O sigui, perquè abans te feies càrrec del teu germà i t'està reivindicant a tu mateix. O sigui, el que jo fas. Ara, de vegades, els nois, és que ho tens tot. Escolta, si ho tens tot, felicitats per tu, papa, perquè has aconseguit el teu somni, que és donar-li al teu fill el que tu penses que és tot. Però jo no sóc tu, sóc una personeta. I jo necessito guanyar-me moltes coses per mi mateix. Perquè tinc que veure si jo també aconsegueixo guanyar-me les coses. Sí? Ostres, ens calentem, eh, Carla? Sí, no, veig no, que no, sí, jo, eh? Jo estic d'acord amb el que has dit, m'ha sorprès, que no estic d'acord, però jo estic d'acord amb tu. No, que ens calentem, dic, que no ens deixem parlant. Sí. I això ens fa que anem una miqueta per sobre del temps que teníem pensat, però ja ens ho imaginàvem. Hem començat a parlar, el Carles ha parlat més d'una vegada de la pandèmia, el Francisco també, amb aquesta situació. En relació al suïcidi, als joves i als adolescents, com els està afectant? Bueno, dèiem ara, no? Digues, Francisco. No, jo crec que això, o sigui, una miqueta la pandèmia està posant de manifest totes aquestes coses. El que deia el Carles té molt sentit. Nosaltres el que vam notar al principi de la pandèmia, amb el moment del tancament, va ser que el que sí que tenim nosaltres és que els joves que tenim són joves que se senten desbordats per les exigències de la vida. En el moment en què tot es va parar, sembla com que va haver una espècie com d'alleujament, de tranquil·litat, i el perfil va canviar una miqueta, sí? Perquè el que ens va passar va ser el que també està complicat, perquè són coses que són complicades. I és que, clar, està fora de la vinculació social i el sentit que donen, hi ha nois que només que continuen visquent perquè tenen amics que ens accepten, perquè se senten reforçats a l'escola, perquè se senten bé a les activitats extraescolars, perquè i a casa doncs, de vegades tenen el seu petit infern, no? I com que estaven poc, pues, ho portàvem una miqueta millor. Ara, la velocitat aquesta de la vida va tranquil·litzar aquests que es sentien com desbordats i va canviar una miqueta el perfil i va posar de manifest, pues això, li va treure tot el que li permetia estar als altres, els factors aquests positius, i es van quedar amb el seu petit infern a casa. Això va ser un canvi que vam notar en el primer moment. En el segon moment, amb aquesta oberta, amb el que deia el Carles, de que després tot va continuar perquè va parlar fins i tot d'un aprovat general, d'un com, escolta, això s'ha d'estar... No, després comencem i tornem de cop amb tot això, aquest afrontament, doncs això, que sabem, no? El dilluns és el pitjor dia de la setmana, la tornada de vacances és el pitjor moment perquè s'afronta coses que havies deixat. Tornar que tenia que afrontar una altra vegada després de massa temps sense aquesta exposició va generar aquesta complicació. I ara estem francament malament, o sigui, francament malament. O sigui, des del novembre, desembre i això, estem en aquesta situació molt tensionats. I de vegades hi ha coses que no ens adonem perquè ens passen coses i què ha passat, ostres, perquè em trobo pitjor, no passa res. O sigui, vaig decidir deixar aquesta activitat, doncs ja no vaig al pàdel o el que sigui perquè m'he lesionat, però estic més irritable, estic més tard. I de vegades hi ha coses que són beneficioses per nosaltres mateixos, però són tan senzilles que no li posem com causa, no? O sigui, de vegades no estem malament perquè ens ha passat alguna cosa dolent. Estem malament perquè deixem de fer coses, abandonem coses que són el que ens dona com la vida, no? Tota aquesta problemàtica que hem tingut ara per poder connectar-se amb xarxa, amb tot això
que és tan impersonal, que és tan fred, que és tan difícil de fer, no? Tot aquest calor, no sé, o sigui, em sent com... I els joves, doncs això, estan intentant buscar les seves formes de... perquè sí, perquè està relacionat, o sigui, l'onada és... Ells necessiten dels seus i de nosaltres, o sigui, necessitem, som éssers relacionats. I ho estem passant molt malament, o sigui, que encara més davant de us ajudem, però jo vull insistir en això i també ho hem comentat, Carles. No és la pandèmia. O sigui, això ho hem d'afrontar des de fa molt temps. I en Carles ja porta 10 anys, jo porto 8 anys, i això és una cosa que tenim pendent. Sí? Perquè els motius i totes aquestes coses són les mateixes. I els discursos són els mateixos. No soc feliç, tindria que ser, tindria que... No. Pendent. Sí? Només fer que empitjorar la situació, però és un problema que tenim pendent. Si no, pendent. Em deixo pendent. Bueno, no, seré molt breu perquè coincideixo molt. O sigui, els éssers humans són éssers socials, però els adolescents són els éssers més socials dels éssers humans, no? I jo crec que ells han acusat molt aquest aïllament, diguem-ne, aquesta suspensió del temps lliure, no? O sigui, el reclusiment semblava que en un primer moment, no, això faria la societat millor, però la tornada, diguem-ne, de la societat a tots els seus problemes i a la perllongació de la situació de la pandèmia, crec que el que ha ocasionat en els joves és que la pèrdua de l'activitat social, la pèrdua del temps lliure, compartit amb els seus amics, amb les seves amigues, a l'aire lliure, al carrer, està generant un problema d'una certa gravetat i crec que és un element que hem de trobar solucions una mica més imaginatives que tornar-nos a tancar tothom, diguem-ne. Ja hem vist quines són les bones pràctiques de la pandèmia i quines no, i jo crec que hem de trobar espais per congeniar la salut física amb la salut emocional, amb la salut mental de la societat. Tots estem necessitats de la relació. Fixeu-vos avui el que ens ha costat parlar, amb lo fàcil que haguera estat quedar tots a Santa Perpètua davant d'una taula. Ha sigut terrible, no?, aquest moment de l'online, de me conecto, no me conecto. O sea, no todo del trabajo es tan ventajoso. I la relació social per mi és fonamental i jo lamento que no ens haguem pogut trobar molt perquè, primer, perquè m'encanta parlar amb el Francisco, és una persona que aprecio moltíssim i que qualsevol, diguem-ne, activitat nostra té aquesta necessitat també de la repercussió social, no només amb els joves. Però jo crec que als joves els ha fet molt de mal aquesta situació i els ha fet molt de mal que l'únic recurs que ha quedat són les xarxes. I a les xarxes, com dèiem tots dos, el Francisco i jo, el territori està abandonat. Aquello és el viejo oeste, perquè ens entenguem. Els adults no ens hem posicionat. Els continguts no estan controlats. La xarxa hi ha de tot, però del que més hi ha és de continguts que, com a mínim, són dubtosos pedagògica i a nivell de valors. I això ens hem de posicionar. O sigui, tants recursos que es destinen per continguts audiovisuals i ni cap mitjà de comunicació potent està desplegant recursos pels joves amb missatges saludables a YouTube, ni a TikTok, ni a Instagram, ni res, i després ens omplim la boca de que nadie compra el diari allà. Doncs feu continguts pels que els comprin en els mitjans que els miren i deixem-nos de mirar-nos el melic, sisplau, perquè és que és tremendo. Saps què vull dir? O sigui, jo crec que nosaltres també som intel·ligents, no només els joves, però les respostes que estem donant no són des de la intel·ligència. Són des de la falta de diagnosi i des de la superficialitat absoluta. I això a les escoles ho estan acostant molt, perquè són els que han demanat que hi hagués aquesta jornada. Perquè són els que estan en aquest moment més estona amb els nostres joves i estan veient del seu patiment i dels seus grans valors. Són la cuna d'aquestes oportunitats que deia el Francisco, no? Són els que els estan posant a prova, no? I això hem de contribuir entre tots a millorar-ho. A més, no penseu que se'ls ha criminalitzat, els joves? Sí, jo estic molt enfadat, us ho dic amb franquesa. O sigui, a mi em sap molt de greu que l'únic que hagi sortit dels joves és els quatre bojos fent els disbarats que tots hem vist i que ens han entristit a tots. Però, escolta'm, i tots els altres joves on eren? Doncs estan fent coses normals, diguem-ne, patint com tots els altres la
punyetera pandèmia, però, no sé, identificar el col·lectiu jove, com identificar, jo què sé, no sé com dir-te, la gent que té sida, o la gent, o sigui, per mi és una estigmatització molt injusta. I que, a més, no ens ajuden gens, no ens ajuda gens, no? Perquè no és veritat. O sigui, és veritat que passa això, eh? És veritat que passa això, però podríem opinar molt dels continguts sobre la Covid dels mitjans de comunicació i, com no és el tema, doncs no opinarem. Però és que no fa falta estar tot el dia parlant d'això. Escolta'm, fes un documental. No sé com dir-te. ¿Vale? O sigui, és que igual no em mira tanta gent. Pues lo que estábamos diciendo, pues te aguantas. Que no todo será ganar dinero todo el rato vendiendo que nos hemos muerto tantos y que mira aquel que iba sin mascarilla. Jo crec que hi ha una reflexió que és difícil de fer, però que ens compromet a tots. De dir, escolta'm, no cal que tothom estigui parlant de lo mateix tot el dia. Ni de la Covid ni de la Rocito. No cal, senyors. No cal. O sigui, podem donar altres continguts fins i tot amb la Covid. No passarà res. No ens farà mal. I quan veiem un documental bo o veiem una informació periodística bona, tots diem, hòstia, que xulo això. Però no pot ser. Però, clar, com no hi ha regulació, tot deu estar llançant merda, en perdó, tot el dia. I això pues ens passa a tots, no només als joves. Perquè no han augmentat només els trastorns dels joves. No només els dels joves. Han augmentat els trastorns en general. Perquè aquesta situació ens està fent patir a tots. I la quarta onada dichosa de la Covid és la salut mental. I és molt important que ho diguem perquè és així. És el que està passant. I segueix seguint la salut que menys recursos econòmics té. Aquesta és la veritat. I els primers llits que s'han retirat amb la Covid han sigut els de salut mental. O sigui, això no pot ser, senyors. I ens hem d'enfadar. Ens hem de dir no. Escolti'm, faci la seva feina, que no és només posar vacunes a l'edat i aclarir-se amb l'AstraZeneca. És protegir tot el sistema de salut, no només el de la Covid. I és important que els hi diguem, i tant que es pot fer millor, i tant que es pot fer millor. I vostès tenen l'obligació de fer-ho. Vostès tenen l'obligació de fer-ho. Aquesta és la qüestió. I com a ciutadans hem de demanar aquest posicionament. Facin bé la seva feina, sisplau, com a mi em toca fer la meva. Facin-la bé. Sisplau, i no només és la de la Covid. Amb la salut mental també han de fer la feina i fa molt de temps que no la fan. Fa molt de temps que no la fan. I això és molt important que ho diguem així, diguem-ne, sense trencar un còctel molotov amb una furgoneta de la policia, també. Eh? És important que ho fem, com deia, donant una determinada imatge també als adolescents de com les coses s'han de modificar i s'han de canviar. Ho heu anat comentant, Manu, no sé si el Francisco volies dir alguna cosa. Bé, a mi m'agradaria veure els continguts, perquè sí que és veritat que, o sigui, només manco de l'ésser humà i de la vida, o sigui, que després amb una marca, no?, de Coca-Cola o de Estrella Damm, perquè fan uns, no?, o sigui, agafen la part emocional de, no?, o de la loteria, o sigui, ens mostren lo maco que té la vida, però ens la mostren i després com que ens la roben, per dir-ho d'alguna forma, no?, perquè l'associem amb una marca i potser això ho podem fer senzillament perquè sí, no? Perquè hi ha coses de posició, no? Pues el treball en comú, potser un altre món és possible, si estem tots plegats, no? O sigui, aquests continguts que puguin tenir, perquè l'efecte contagi, per molta baralla que jo tinc amb el Carlos, i això científicament està provat i existeix, o sigui, està demostradíssim. Però també està l'efecte contagi de l'altre. Si també existeix promoure l'efecte Papageno, Francisco. Clar, si volem promoure els escacs perquè pensem que és una activitat molt bona, doncs, escolta, doncs fiquem una sèrie i mira, tothom fa l'escac. Llavors, quan tu planteges i fas una presentació d'una situació d'un noi que ha fet això, doncs pots presentar el contrari. O sigui, formes que han demanat de nois que han solventat i que han relacionat, no? Com han superat la seva vida? Amb el bullying, m'imagino, no? Contra, aquest matí hi ha hagut una denúncia d'un company que s'ha adonat que els altres estaven fent bullying amb aquesta persona, s'ha adreçat als professors i gràcies a això han pogut resoldre la situació. No? Perquè és això de que ens responsabilitzem tots. Jo demanaria, com que el Carles ja demana a tota la política i tot això, el que tal, jo demano a tothom que està escoltant, o sigui, podem fer alguna cosa nosaltres també, podem fer alguna cosa nosaltres mateixos també. O sigui, fem les coses bé, donem exemple, siguem tranquils, curosos, transmetent una miqueta
aquesta com, no sé, esperança, o sigui, que els joves vulguin ser com nosaltres, perquè la veritat és que la vida adulta li dona mil voltes a la meva adolescència, és molt dura, o sigui, estàs allà, si tu passes per la porta d'una escola de nens de 14 o 15 anys, és que no voltes allà més 5 minuts, o sigui, jo els professors els tinc com molt, molt, no?, molt en estima, perquè dic, ostres, com poden tolerar amb tota aquesta, no?, amb tot aquest fragor de la batalla, o sigui, la vida adulta és maca i l'adolescència és una merda, i si tens la sort de que l'adolescència acabi, millor per tu, però no és una obligació, està bé. Sí? Si tens el teu dret, està bé, i de poder intentar garantir-ho, però de veritat, el que ve de bo és després. No tenim que fer les coses que nosaltres volem. És que ho vull molt, m'és igual que ho vulguis molt. O sigui, les coses tenen que tenir el seu... És que jo vull ser psicòleg, escolta, ja, però tindràs que fer el batxillerat científic, després tindràs que fer 4 anys, que el primer no t'agradarà, tindràs ganes de deixar-ho, i potser... Sí? Sí? O sigui, però en aquesta línia de... Sí, perquè jo, a mi no m'agrada la felicitat ni m'agrada la gent feliç, o sigui, perquè no m'agrada, perquè penso que no són els que canvien el món ni que milloren les coses, o sigui, jo m'agrada més la gent enfadada. Però els teòrics de la felicitat, el nom pronunciable, quan et parlava de la felicitat, et parlava del fluir amb una activitat, i et posava l'exemple d'un cirurgià. D'un cirurgià fent la seva tasca, o sigui, operant amb un cos obert allà, amb una vida... O sigui, la quantitat de renúncia que ha fet un cirurgià per estar en aquell moment és infinita. O sigui, potser no ho tenim de seguir els nostres somnis, potser no ho tenim de mirar a nosaltres mateixos. O sigui, el dia que millor ens sentim per haver anat a la feina és el dia que no volíem anar a la feina, que ens semblava com que... I quan jo torno aquell dia a casa i dic, ostres, soc una persona confiable, no depenc, no vaig amb aquesta... No? Però d'una forma així... Les zones van i venen, però la ruta segueix, o sigui, es mantenia allà el timó. Eh? O sigui, aquestes tiranies que hi han de... Si jo vull... Com aconsegueixo que un mòbil que tu vulguis tenir al no sé què onça, si tens el 10 i funciona perfectament? Clar, això és una reflexió també que és complicada i la tenim que saber. O sigui, per què jo vaig en general en comunitat perquè jo tinc el 10 i no tinc el 11? Perquè clar, ja no es poden trencar més ràpid, perquè ja, o sigui, l'amor aquella que deien... Si jo vull que ho facis això, et tinc que transmetre la sensació de que tu t'ho mereixes i de que t'ho mereixes tot. Per què? Perquè quan surti l'onça tu diguis, jo tinc que tenir aquest. Que no ens deixem enganyar per les marques, que el consumim està molt bé, que està tal. Però no, escolta, i què? Jo no m'ho mereixo tot. I deixa'm tranquil. O sigui, deixa'm tranquil, deixa'm ser. Sí? O sigui, ja hi ha com molta... Perdoneu, que... Molta pressió, molta pressió, i tenim la pressió del temps també, eh? Sí, perquè volem deixar que us facin preguntes la gent que ens ha acompanyat. Estem a punt d'acabar aquesta part d'entrevista. Us he de dir a la gent que ens esteu seguint que el xat no ens ha funcionat, per tant, després farem que us donarem l'oportunitat de que pugueu fer vosaltres directament les preguntes a través de l'àudio. Però abans de finalitzar, evidentment, volia preguntar-li al Carles perquè ell ho ha dit a l'inici, té molts anys d'experiència en acompanyament de la conducta suïcida del menor. Carles, com a supervivent i vicepresident de l'associació ZAS, què has après en la relació a la mort? Bueno, pues, clar, a mi se'm va suïcidar una persona molt jove i, per tant, doncs, ho vaig viure en car pròpia, diguem-ne, què volia dir perdre algú que estimàvem i que tenia tota la vida pel davant, diguem-ne, no? Però jo crec que tots ens morirem. Fins i tot el punt 7, que deia que no estava demostrat que ell es moriria, pobre, també es va morir, no? Per tant, tots ens hem de morir. I tots tenim dret a morir dignament. Però per morir dignament ens hem de comprometre i hem de lluitar per una vida digna. I aquest és l'aprenentatge que jo he tingut, no? Que és molt important per morir dignament, viure dignament. I que això és una reivindicació social, no? Quan parlem de salut, parlem de viure dignament. Quan parlem de salut, parlem de la salut emocional. No tot és tenir coses. No tot és ser feliç, perquè ser feliç és un estat transitori de la condició humana. Però està bé fluir en la nostra vida, com molt bé deia el Francisco,
doncs crec que és un element fonamental, no? I per mi aquest és un dels aprenentatges que he obtingut, diguem-ne, parlant amb molta gent que se li ha mort gent molt propera per suïcidi, que és una mort terrible i traumàtica que hem d'intentar prevenir sempre que sigui possible. El Carles ho ha viscut des d'una vessant molt personal, aquest suïcidi d'un menor, el Francisco des d'una vessant més professional, però amb tota aquesta experiència també, què has après tu en relació a la mort, amb tot aquest acompanyament, no?, a la conducta suïcida del menor? Doncs jo el que he après és que existeix i que la mort dels petits és una realitat, i no només amb mi, sinó la vuitena, amb oncologia, que la mort de les persones és una realitat, que és una absoluta injustícia i un absolut error. O sigui, jo quan parlo no és que estan vius perquè no s'ha donat, perquè s'ha fet falsa com les lleis de la física, és que la veritat que queda aquella angoixa de dir que aquesta vida va estar a punt de perdre's. I la continuïtat d'ella, quan jo el veig a la universitat, quan el veig amb la nòvia, quan el veig a la veritat que coxa molt. I a mi el que m'ha quedat és això, o sigui, pensant en l'amor, el que m'ha generat és vida. O sigui, perquè jo fa 8 anys que em dedico a això i tinc 4 fills i la més gran té 6 anys. O sigui, que m'ha quedat això, o sigui, que dir, escolta, fem pinya, fem molts i fem perquè no? Perquè el que deia els pobles antigament, no? Uno es ninguno, dos son uno, i és una realitat que la veritat és que copsa molt, que és un tant. I a mi m'ha provocat això, o sigui, estar tan a prop de l'amor m'ha provocat, no sé, generar, no sé si per por o per què, però ja em dic, o sigui, fer la meva pròpia banda, o sigui, la meva pròpia manada. Doncs a partir d'aquí, d'aquestes reflexions finals del Carles i del Francisco, el Carles Alastuell i el Francisco Villar, nosaltres, clar, teníem previst que la Vanessa Silvano i el Nil Altaió conduïssin una mica doncs, les preguntes que haguessin anat arribant al xat. Com que finalment no us ha funcionat el xat, bueno, mirarem aviam com ho podem gestionar això perquè tothom pugui intervenir. Ells igualment aniran donant pas a les preguntes que vagin sorgint en aquest xat. A mi particularment m'ha agradat molt parlar amb vosaltres perquè he après moltes coses i sobretot he après que com a societat estem una mica tarades, jo ho titularia així, vivim en una societat tarada que hem de treballar tots per intentar doncs, construir-la i reconstruir-la pensant en tothom i sobretot en els nostres joves que, com bé dèieu vosaltres, sense ells no hi ha futur. Per tant, si no ens els mirem amb molt de carinyo, això ens portarà a la no supervivència. Per tant, ens toca molta feina a fer i per la part de mitjans també m'aplicaré el compte. No penseu que no m'aplicaré. A mi m'ha encantat i ara ja jo us deixo en mans dels participants en aquest cicle que segur que tenen ganes de fer-vos preguntes. Adéu-siau, un plaer. Gràcies. Moltes gràcies, Estrella, per poder conduir l'entrevista. Doncs bé, com ha dit l'Estrella, passarem a donar veu a la Xus, que ha sigut la primera que ha aixecat la mà, i que, per tant, Xus, pots activar la càmera o el vídeo que tu, o l'àudio que tu vulguis per fer la pregunta. No, perdoneu, deixo la paraula als següents que volen preguntar coses. Gràcies. Perfecte. Vale, doncs la següent és la Sònia Serrano, ha aixecat la mà. Hola, bona tarda. Bueno, el nom és Gala, és que Sònia Gala. Bueno, sobretot felicitats i als ponents, m'ha encantat. Jo sóc metge, vinc de l'oncologia. Bueno, una reflexió i una pregunta. La reflexió és que m'ha copsat aquest substrat no crònic que no reconeixeu amb la persona amb ideació suïcida que pugui demanar eutanàsia, que és un tema que a nosaltres ens preocupa molt. O potser no l'ho he entès jo bé, eh? No, és a dir, em preocupa molt, no?, la canalla o els adults joves que puguin demanar l'eutanàsia amb aquesta ideació suïcida si no es reconeix
que pugui ser, no un trastorn mental, que ja òbviament m'ha quedat clar i no estic parlant d'això, sinó que es pugui menystenir aquesta petició o... Bueno, no ho sé, m'estic explicant fatal, perquè no sé com transmetre aquesta inquietud que a nosaltres sí que ens genera les persones que pateixen de forma crònica, que jo penso que la persona amb ideació suïcida té un substrat crònic, no és un arrebato que le coge perquè ha suspendido, perquè l'ha deixat la novia, o perquè... No lo sé, us ho volia preguntar o volia fer aquesta reflexió una mica en alt. I la pregunta que volia fer, tenint en compte que tenim un doctor en psicologia i un mestre, no heu parlat del suïcidi a l'escola, que és un tema que també ens preocupa, no? I que no sé quin tipus de responsabilitat, no sé, té l'escola o quan hi ha un suïcidi a una escola o escoles que han hagut diversos suïcidis, quina responsabilitat té educació, si es fa algun, no sé, alguna investigació més que ha passat, no? Precisament per evitar, no per culpabilitzar, sinó per fer totes les mesures preventives que puguin haver i sobretot intentar que els mestres, les famílies o la gent afectada tinguin les màximes competències i habilitats en detectar això. Bueno, moltes gràcies. Bueno, jo intento una miqueta respondre amb el que... A veure, en l'ordre, o sigui, a nivell de les escoles, a nivell de les escoles, o sigui, això, la conducta suïcida és una cosa i el suïcidi és una cosa que s'ha tapat de forma, no sé, eterna i clàssica. Els primers interessats en que no se sàpiga que un adolescent ha fet un intent de suïcidi és la pròpia família. O sigui, de vegades perquè tenen por amb aquesta estigmatització. Hi ha escoles que quan es troben en aquesta realitat i avui en dia amb tota aquesta pujada dels casos ja no es pot ni tapar perquè ja la manta no arriba a tapar res, hi ha una autèntica demanda de formació i de poder fer alguna cosa. Jo, la meva línia, jo el que crec és que no s'han de posar més llits per atendre aquesta situació, sinó que hem d'arribar una miqueta a estàndards europeus de nivell de psicòlegs clínics per habitant. Per què? Perquè si estem en una tercera part de psicòlegs clínics que tenim, és molt difícil, però jo m'imagino els meus companys que la feina que té que fer un, que de vegades poden donar una cita de forma molt complicada i una vegada cada tres setmanes o cada mes, que això no acaba sent un tractament efectiu, jo me'ls imagino amb una descàrrega d'això i me'ls imagino apropant-se més a la societat, o sigui, posant la salut dintre fins i tot de les escoles, no? Perquè clàssicament pues, el suïcidi i la salut mental, pues, mira, amb els hospitals es ficava amb les d'infeccioses, no? Pues això, pacients de sida i pacients psiquiàtrics, com intentant com tapar tot això i la realitat. Després ha restat com a secundària, no? Llavors un nano que necessita un hospital de dia comença a desaparèixer de l'escola, no està per allà i està en un hospital de dia i ningú pregunta a menys. O sigui, d'alguna forma tindrem que apropar la salut a les escoles. Jo, amb els mestres, em nego a demanar-los més. O sigui, jo crec que un mestre té que fer la seva feina i totes aquestes línies d'intentar com que ells sàpiguen detectar si, jo què sé, si una situació difícil de viure, una situació a casa, una separació dels pares és afecta molt, poc, clínicament significatiu, o sigui, jo anego a demanar-los una miqueta més. O sigui, el que diria és al revés, o sigui, que les escoles ens demanin més ajuda i més col·laboració en salut i activar-nos una miqueta tots, perquè això ho solucionarem entre tots o no ho solucionarem. Amb el sentit de l'efecte crida, o sigui, el suïcidi és una cosa que no apareix de forma sobtada. O sigui, el suïcidi és una cosa que, o sigui, jo quan arribo amb els nois i parlo amb ells, estan parlant que com a mínim porten 6 mesos d'una llibota. O sigui, en el moment en què es parla això, hi ha un procés intern d'aquesta desesperació, d'aquesta valoració, d'aquesta idea de no saber on posar-lo. Sí? Jo a mi el que em passa quan puc tenir l'oportunitat amb els nois de parlar obertament d'aquesta problemàtica i de la solució que ells tenen a la situació en la que viuen, l'efecte normalment és que no li troben sentit, no? O sigui, que finalment, o sigui, perquè no és, o sigui, efectivament una solució. Jo dubto que això generi un efecte crida. O sigui, a lo millor el que dona és aquesta oportunitat i el que pot estar reservat és per l'eutanàsia de la veritat. No sé si per resposta a tot, no? Sí, moltes gràcies. Vale. Moltes gràcies per la resposta i la pregunta també. Llavors, la següent persona en preguntar ha sigut psicòleg IPI Barcelona, que bueno,
et cedeixo la paraula. Hola, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat de rebre aquesta formació per part d'aquestes dues persones formades. I d'altra banda, se'm genera un dubte. Jo soc psicòleg a pisos d'autonomia per joves d'entre 16 i 21 anys, on viuen grups de joves d'entre 2 i 4 membres, amb una presència educativa que no és constant per part dels educadors. Llavors, sí que sovint s'observen dificultats en l'estat emocional i conductes que no són ben bé tentatives de suïcidi, però sí que duen la gestió de les dificultats emocionals allò físic i a vegades sí que s'adrecen cada cop més a pensaments i, doncs, que ja van més, no? Van anar del pensament suïcida. Llavors, a mi se'm genera un dubte i és el fet de fins a quin punt es pot aprofitar el fet de la convivència entre els joves per obtindre informació des de la convivència que entre ells tenen, dels uns i els altres, per estar alerta. Ja no en el moment més agut en què aquests pensaments doncs, són més recurrents i a més, on aquí sí que poden rebre una ajuda més de sobte i més per part dels professionals i a més, sinó que és quan després hi ha una millora sostinguda i ja torna a la normalitat, no? Llavors, és aquí on a mi se'n genera els dubtes i m'agradaria conèixer una miqueta la vostra opinió de fins a quin punt és responsable o no responsable simplement tantejar quatre coses en els joves amb els que conviuen per saber l'estat d'una persona que normalment quan té una milloria emocional inicial és quan pot dur a terme un acte suïcida precisament perquè quan estan més decaiguts, més depressius, doncs és també més difícil passar l'acte. Moltes gràcies. Vaig jo, Carles? Sí, bueno, sí. Jo si vols ho puc completar, però m'ha semblat que era més idoni que ho parlessis tu. Jo, això, o sigui, quan penso que tenim que estar tots adreçats amb aquesta problemàtica i amb això vull dir tots, o sigui, el que sí que és molt important és que, o sigui, que no hi hagi com aquesta, com la confusió, o sigui, hi ha un procés clar amb els joves i amb tothom més. Conèixer la informació, acompanyar i transmetre la informació on toca. O sigui, el que és important és que ells sàpiguen que se'ls sentin alliberats perquè estem alliberats de la confidencialitat fins i tot els professionals. O sigui, si una persona està en risc de morir per suïcidi, o sigui, jo no tinc que l'obligació de tapar. O sigui, jo tinc l'obligació d'això de transmetre-ho. Llavors, és molt important que ells se sentin això, no? O sigui, si tenen aquesta identificació, que no hi hagi una confusió de lleialtats. Tu, que estàs allà amb ells i que estàs convivint amb ells, de vegades, quan pots veure amb els nois, o sigui, potser pregunta directament et vols matar o no, és una cosa molt violenta. Però de vegades, amb una conversa tranquil·la i tal, escolta, amb tot això que m'expliques, amb tot això que t'està passant, has pensat que la vida no valgui la pena viure-la o... O sigui, l'abordatge de la conducta suïcida té que ser progressiu i per competències, sí? Llavors, què vol dir-ho de progressiu? Que començo a dir això, no? M'expliquen una cosa que jo puc relacionar amb una espècie, puc captar que la persona està amb un dolor i amb això jo li puc preguntar això, no? De que, escolta, amb tot això que m'expliques, alguna vegada has pensat que la vida no té sentit o que la vida no val la pena? Si et diu que sí, com de sovint no has pensat això? Com no? I vas una miqueta incrementant la intensitat, no? Fins que et sentis una miqueta com còmode, que en el moment còmode vol dir que jo digui, escolta, amb això que m'estàs explicant, t'adreçaré cap a que t'ajudin amb aquesta ajuda com professional que tu parles, no? Escolta, sí, perquè... I l'última vegada que has pensat, no, doncs l'últim mes no parlo de pensar en això. Escolta, ja has pensat fins i tot, has pensat com fer-ho o quan va ser l'última vegada que vas estar a punt de fer-ho, com et vas aturar, sí? Progressivament. I en el moment en què tu detectis una cosa que si ja hi ha planificació de data, escolta, li dius, ho pots aturar, deixar tal, si no et sents còmode i dir-li, escolta, la mesura que m'expliques és molt important que t'agressi cap a un professional i a partir d'aquí ja vincular amb serveis de salut.
però tothom ho podem fer, un profe, un entrenador de futbol, un acompanyament en un pis, el seu propi amic. O sigui, els adolescents aguanten una quantitat d'angoixa brutal. O sigui, un adolescent li diu, escolta, em mataré i no li diguis a ningú. I l'altre de vegades es queda amb això perquè confonen els valors, o sigui, la confiança i la lleialtat amb el cuidado de l'altre. No? Això sí que és important, que hi ha coses que... O sigui, per cuidar-lo de l'altre, també. O sigui, si ells s'enreden amb allò de és que és el meu amic, doncs, escolta, doncs, el teu amic no pots deixar que et mati, no pots deixar, i el teu amic no et pot carregar amb aquesta angoixa. I, o sigui, és important conèixer, acompanyar i derivar amb algú que sigui una miqueta més... Ens havíem perfecte això. O sigui, els amics no poden salvar amb una persona difícil. Sí que la poden salvar, sí, però i és molt important vincular-se amb ells, tenim oportunitats amb ells. Si tu el veus una miqueta més aturat, agafant tu més la iniciativa, la persona que pensa en el suïcidi, de vegades la gent li diu, escolta, truca'm si necessites alguna cosa. No, proactiu, proactiu. Jo veig que està una miqueta més subdut i jo m'hi poso. O sigui, jo vaig a buscar-lo, jo li vaig a... O sigui, que tots ho poden fer. Sí, coincideixo totalment, en què és important. Clar, jo havia entès una mica com comentar-ho entre tots. Crec que no, que l'abordatge és individual, que s'ha de buscar aquest espai de confiança, com deia el Francisco, que evidentment és un abordatge que no pot desautoritzar la conducta pròpiament, sinó que el que ha de buscar és establir una confiança per ajudar, no? I que efectivament la lleialtat en els grups d'amics és molt malament entesa. I que això és un element que l'educador, l'adult, com dèiem abans durant la conversa abans, diguem-ne, de les preguntes, doncs crec que és fonamental situar aquesta persona d'autoritat i de confiança que li pot prestar aquest servei i, evidentment, aquesta informació no poden demanar que sigui confidencial. Si hi ha una amenaça real, tu li has d'aclarir que tu no pots garantir-li aquesta confidencialitat perquè el que t'està plantejant és molt sever, és important per la seva vida i és important, diguem-ne, que tu canalitzis correctament aquesta informació. I, efectivament, això ho pot fer qualsevol de l'entorn d'aquest jove o d'aquest adolescent. Bueno, d'acord, moltes gràcies per la vostra aportació. A mi el que vull dir, el fet de la meva intervenció, això ho tenia molt clar. Més que res, a mi el que em preocupava era el fet de fer ús dels companys amics amb els qui conviu aquest jove per simplement saber quatre indicadors de l'estat emocional percebut per aquells que conviuen amb ell en el moment en què torna en el nucli de convivència, tenint en compte que es pot tractar de joves que no tenen presència educativa 24 hores i en què jo puc atendre el jove un cop a la setmana o dos com a màxim, i els serveis públics de salut ara tenen un cop cada 15 dies com a molt. Era per això. Sí, sí. Estan tenint molts resultats la formació d'iguals. O sigui, hi ha iniciatives i estan ajudant molt a la prevenció de la conducta suïcida de que formen alumnes. O sigui, alumnes que són com a referents i que s'ocupen els mateixos d'ells mateixos com a iguals, perquè ja comencem a donar-li com aquest missatge. I si hi ha una persona que té aquesta vulnerabilitat i estic en convivència amb ell, jo, si tinc 16 o 17 anys, puc estar una miqueta al cas i puc saber que aquesta persona va estar en aquesta situació i que jo sí que puc fer alguna cosa per ell. Jo no ho veuria malament, O sigui, les iniciatives que estan havent estan donant bons resultats i no és tot de cuidar-lo. O sigui, imagina't que hi ha hagut una que a mi m'agrada molt, perquè de vegades es confon això amb una crida d'atenció, iniciatives molt que han tingut molts resultats, era que la persona que ha fet una tentativa de suïcidi agafa a tres adults referents i els nomena com els seus, per dir-ho d'alguna forma, els seus mentors o la gent que li ajuda. I el professional de salut mental no parla ni amb el jove, o sigui, només parla amb aquestes tres persones. Soluciona els problemes que aquestes tres persones es poden trobar amb l'acompanyament d'aquest jove. Sí? O sigui, vull dir, donar recolzament al que està al teu costat. Però clar, si jo tinc 16 anys i estic convivint amb un noi, doncs com si fos el seu germà. No sé si m'explico, sí que es pot. Jo, els resultats són bons en aquest sentit. Que tothom ens fem càrrec de la situació. Sí, sí, jo crec que la clau és si reconeixen, si a tu et reconeixen com aquesta persona d'autoritat en el sentit de proximitat, no d'autoritat de que mandes, sinó si et reconeixen en aquest grup, diguem-ne, de convivència, aquest paper,
doncs efectivament tu ho podràs fer i, com deia el Francisco, possiblement tindrà un bon resultat perquè ells igual poden copsar coses, diguem-ne, que aquesta persona ha compartit amb ell sense la mateixa confiança que igual ha pogut compartir amb tu. Per mi, la clau és si tu has aconseguit aquesta connexió. Si l'has aconseguit, doncs aquest treball el podràs fer i jo crec que pot ser útil per tu per després acollir novament aquesta persona que hagi pogut fer una temptativa o que hagi pogut tenir una situació de més crisi. Perfecte. Doncs ja sabem, no? Tant els alumnes com les persones properes, els adults, poden fer aquestes intervencions. Passem amb l'última pregunta de la Maria José. Hola, bona tarda. Em sentiu? Sí, sí, et sentim. Ah, gràcies. La meva pregunta, tornant una mica al tema de l'escola, quan es detecten a l'escola casos d'autolesions, ideació suïcida, em podríeu indicar una mica des de l'escola on podrem adreçar les famílies, sobretot quan no dominen la llengua materna català-castellà? Hi ha centres de referència on puguem adreçar les famílies per rebre assessorament i suport? Gràcies. A veure, clar, és que aquest és tot un tema. És tot un tema perquè efectivament hi ha una part, diguem-ne, que no està desplegada. O sigui, com no hi ha un pla d'intervenció en la prevenció desplegat, diguem-ne, en el territori, doncs hi ha moltes coses que encara ens falten les baules d'aquesta cadena, no?, per donar continuïtat a les coses. I l'escola efectivament es troba que amb aquesta nova diversitat cultural i nova diversitat lingüística de gent que fa poc temps que està aquí i que no domina la llengua, això ho ha complicat molt, i més amb creences culturals i religioses diferents, no?, que tenen visions diferents sobre la conducta del fill, etc. I, per tant, no és una resposta fàcil. Per exemple, en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, dintre del que és el seu pla de prevenció, hi ha la possibilitat de contactar amb Barcelona Cuida, on hi ha una entitat que atén, diguem-ne, a l'entorn de la persona que està fent temptatives o que té ideació suïcida. ¿Vale? I, per tant, una possibilitat a explorar seria aquesta, però, efectivament, si aquesta gent no parla la llengua castellana o la catalana, doncs aquí tenim una dificultat, perquè aquesta gent són una entitat com la nostra i, pobres, no tenen recursos per atendre això, no? I en aquest sentit, doncs, aquí hi ha un element que queda per resoldre i que és difícil de resoldre, que efectivament les escoles estan abordant com poden, i nosaltres amb les escoles que hem parlat, una de les primeres coses que els estem dient és, bueno, pues parlem-ne, no? Us podem ajudar a una mica pensar en un petit protocol que faci que millorem aquesta derivació i que puguem diagnosticar amb els ajuntaments o amb altres serveis o demana a la Generalitat la generació d'aquests recursos. Jo no sé si en coneixes algun, tu, Francisco, però per mi, diguem-ne, això que ens demanes, jo no tinc present que existeixi en aquest moment, tret de la derivació habitual, diguem-ne, cap als centres de salut. Sí, jo no puc contestar perquè jo crec que és una cosa també en el territori. Jo crec que fins i tot va ser que ens estan aquí acollint, jo crec que fins i tot ells, o sigui, a Santa Perpètua segurament ho diran ells, o sigui, perquè, però jo dubto molt que no hi hagi aquests recursos. El que passa és que de forma més territorial, clar, tornem. O sigui, tornem a enllaçar tots els recursos d'un mateix. Si jo estic en una escola, soc referent o soc mestre d'una escola, tinc que saber una miqueta, tinc que conèixer el que m'envolta, no? I de vegades jo crec que tant com de crear, ho dic de veritat, o sigui, una de les coses, un esforç, una obsessió que jo tinc és, o sigui, es va fer un codi de risc suïcida, que vol dir que tothom coneixem, depèn d'on visquis, i et donen una visita, s'ha anat a un hospital. Jo, a mi m'agradaria el codi de risc social, no?, de que s'activés un desplegament dels recursos que hi ha en cada lloc on viu la persona, però jo crec que fins i tot la resposta que ens la poden donar això, o sigui, amb la seva, amb la que jo estic. No sé si es volen aportar alguna cosa, perquè jo crec que sí que té que haver totes aquestes... Perdoneu, bueno, més que res, en el cas, en algun cas que ens hem trobat, el problema que troben, la primera barrera que troben és la lingüística, acudeixen a urgències, els hi donen, bueno, que tornin cap a casa, que acudeixin al CAP, del pediatre del CAP. Per tant, això es va allargant i fins que aconsegueixen la primera visita amb algun professional
que els pugui atendre en condicions, doncs, bueno, això, passen mesos. Entretant, tenim la família i la pròpia escola el dilema d'aquests alumnes, podem garantir la seva seguretat dintre de l'escola, estan a casa i durant unes setmanes no venen a l'escola, vull dir, és en aquest impàs on van passant els dies i o bé perdem el contacte amb l'alumne o bé, per una altra banda, doncs, si ve a l'escola, doncs, és un patiment tant de l'alumne com dels seus companys que l'envolten perquè no sabem molt bé com ajudar-lo i com bueno, avançar-nos en el temps. Però, bueno. Maria José, en tots els municipis hi ha serveis d'informació juvenil i en dispositius que, bueno, on allà, si ells mateixos no saben donar resposta, segur que poden derivar dintre del municipi un espai públic on derivar i poden atendre mentrestant estem esperant aquesta visita de salut mental. Per tant, i el que et diria és, si us heu trobat en una situació així, que acudiu dintre del vostre municipi, al punt de suport d'informació juvenil. Va, perfecte, gràcies. De totes maneres, de cara a la següent sessió, la psicòloga Irina ens donarà altres eines i ens donarà algunes pautes per poder tractar amb totes aquestes situacions. Per tant, si us sembla bé, ja ens hem passat de temps. Hi ha una pregunta, o sigui, hi ha una persona que té una pregunta, però si vols me la pots enviar per mail i ens la pots enviar per mail i te la farem contestar d'alguna manera, d'acord? Res, dir-vos que això, que la setmana que ve continuem amb aquest cicle formatiu de la prevenció del suïcidi en adolescents i joves. I per altra banda, bueno, agrair moltíssim tant al Francisco com al Carles per aquesta entrevista i agrair-los, no?, tota aquesta estona i aquests coneixements que heu compartit. També agrair a la periodista, a l'Estrella i a l'Anna per haver fet la presentació del cicle. I sobretot a vosaltres, els assistents, per poder estar aquí. Així que gràcies a tots i ens veiem la setmana que ve.